El que us presentaré a continuació no és una presentació tancada i per tant, diguem, doncs, agraeix especialment que quan acabi doncs, em feu les aportacions corresponents i les crítiques constructives al respecte. No? El que plantejo en aquesta presentació, titulada La Casa Mora Macià dels Ulls d'una República, merament com a títol il·lustratiu, és bàsicament quina relació va tenir el Casa Mora amb, doncs, amb Catalunya i el nacionalisme català. Per fer-ho, he plantejat dos perspectives. Una, que és la que presentaré inicialment, és doncs, el que em sembla, diguem, que estem acostumats a pensar o a llegir o a veure a Don Niceto, a Calaza Zamora, diguem, respecte de Catalunya, i per tant doncs, he estructurat la presentació amb aquestes tres parts, i a continuació presentaré una perspectiva, que és una nova perspectiva, que espero que trobeu interessant i que a partir d'aquí doncs, generem una mica de debat al voltant d'aquesta qüestió i una conclusió que, més que ser una conclusió, és una prova. Bé, en quant a la perspectiva, diguem, habitual. A Clara Zamora, per fer-ho d'una manera ràpida, sense necessàriament entrar en cadascun d'aquests punts, doncs és un senyor que milita en el Partit Liberal i que, diguem, a Corts aconsegueix una certa anomenada bàsicament en les seves ponències o presentacions, esmenes, amb tot un seguit de projectes que acabaran d'alguna manera el 14 doncs, amb la comunitat i després doncs, diguem, amb el fallit intent de presentar doncs, un primer estatut a les acaballes del 18 i del 19, en el qual doncs, ell fa una aferrissada defensa de lo contrari, és a dir, d'aquest projecte de llei d'autonomia, és a dir, està totalment en contra, i ell el considerarà sempre el seu millor discurs. És a dir, això és un concepte doncs, que cal tenir ben present. Durant aquest període ell aconseguirà ser ministre en un parell d'ocasions, serà ministre de Foment i després ministre de Guerra. Al començament, diguem, el seu padrí, entre cometes, és en Romanones, i després doncs, tindran una discussió que el farà acabar doncs, a les files de García Prieto, diguem, a través d'aquí doncs, aconseguirà els ministeris. Bàsicament l'idea que ens hem de quedar en aquesta primera fase és la de l'anti-autonomista, per dir-ho d'alguna manera, l'anti-regionalista. Quin és el seu concepte en aquest moment? Doncs que l'autonomia política dona sempre una debilitat oprimida. Ell està pensant, doncs, per exemple, en Irlanda respecte a Anglaterra, respecte al Regne Unit, i per ell doncs, hi ha aquest plantejament teòric en el qual el poder regional, quan més petit sigui, millor. Aquí encara ha estat generós, és a dir, el seu concepte és doncs, que l'Estat ha de tenir un gruix molt important, i el municipi també, però el poder regional no. I d'aquí doncs, també aquest discurs doncs, que ell està tan orgullós, es planteja doncs, la crítica amb en Cambó i se li diu doncs, tu no pots ser, t'has d'aclarir si vols ser el Bolívar de Catalunya o el Bismarck d'Espanya, que és d'altra banda molt conegut. No? Què succeeix a continuació? Ell és un monàrquic, quan doncs, comença la dictadura de Primo de Rivera, no és dels que a la primera de canvi canvien i es fan, diguem, o adopten la idea republicana, sinó que és més aviat un republicà tardà i li costa molt doncs, d'acceptar que la monarquia s'acabi. Fins i tot amb en Primo de Rivera, diguem, Primo de Rivera no permet entrar a la Real Acadèmia i fins i tot amb això doncs, encara no li fa canviar el xip, per dir-ho d'alguna manera. No? Aquí veiem
diguem, la progressió en aquest període, i bàsicament en l'any 30. En l'any 30 què passa? Doncs que després de la dimissió de Primo de Rivera i el començament de la dicta blanda, ell, el 13 d'abril del 30, fa un discurs al Teatre Apolo de València, i en aquest discurs es presenta com a republicà. Diguem, ell diu que l'hivern, és a dir, a partir del gener del 30, doncs té com una mena diguem, ha anat quallant totes les idees que havia anat acumulant. Segurament perquè veu, doncs, quina és la perspectiva, i per això fa, doncs, aquest canvi. A partir de l'estiu, doncs, amb en Maura fundaran la dreta liberal republicana, i serà, doncs, estarà, doncs, en el grup de persones que van a Sant Sebastià a fer diguem, a acordar el pacte de Sant Sebastià. D'allà en sortirà com un futurible, doncs, president d'un govern provisional. I bé, un any després, justament, doncs, del discurs de València, es produeix el 14 d'abril de l'any 31, l'adveniment de la República, i ell, doncs, com a president d'aquest govern provisional. En el relat que coneixem, o el nostre relat tradicional, es planteja, doncs, que en aquest moment, amb la República barata, és a dir, una República senzilla, diguem, un canvi per dalt, el que fa possible aquesta entesa entre Catalunya i Espanya, o la República, per dir-ho d'alguna manera, el govern de la República, és, doncs, que Macià havia estat a les Corts, es coneixien des de 1908, comparteixen una entesa en quant a que Macià, doncs, va servir un temps a estar a Sevilla, coneix per tant Andalusia, té uns coneixements sobre els temes de l'oli, aquest senyor és cordobès, tenen tant un com l'altre finques respectives, tot i que la de Macià a l'Alemanya és més gran que la Ginesa del Carles Amora. És el foggy aquest ve a representar, doncs, que és un, diguem, un carca, en el sentit que forma part d'una... Ell, diguem, per edat està més proper a la generació del 14, però se sent més proper a la generació del 98. Per tant, això fa aquesta figura de jove vell, és a dir, més avançat, i Macià, com tots sabem, doncs, és un vell jove. Per tant, tenen entre tots dos un punt de trobada. Si hi ha una cosa que els diferenciarà clarament, penso, és que Macià, d'alguna manera, guanyarà eleccions i el Carles Amora no. En aquest sentit, no és un... no arrossega les masses com arrossega en Macià, tal com us ho he posat aquí. Per tant, aquesta sintonia, totalment diferent a la relació distant i a la relació, doncs, d'avorriment que té amb Cambó, el que ens produeix és, doncs, que tinguin una comunicació constant i que es pugui arribar a una entesa entre aquesta nena de dos poders. Jo m'imagino, i crec que vosaltres us ho podreu fer una idea, de com devia ser aquestes trucades dels que el Carles Amora està tan content, no? És a dir, en Macià em trucava tota l'estona, jo trucava a Macià, i a base d'aquestes converses no entrem a arreglar els problemes que tenien. Jo m'imagino les converses que tenien ells dos com una cosa així.
converses vèiem entre Macià i a casa meva devien ser d'aquest estil. Això està reforçat o està reforçat amb trobades cordials, és a dir, una primera trobada, diguem, després d'aquest moment de la proclamació de la República, és el 26 d'abril, en què el Bas de Mora doncs, ve a Barcelona a veure un partit de futbol i ell queda francament al·lucinat, diguem, de la rebuda que li proveeix el poble català. No? És un moment també important perquè aquesta visita de Carles Amor es produeix justament perquè Lluís Companys li diu que podries venir. I ell, en aquell moment, el té a Lluís Companys com un personatge doncs, hàbil políticament, una opinió que canviarà completament després. No? Les visites es produeixen doncs, a l'inversa també, és a dir, a l'agost del 31 doncs, en Macià va a Madrid a portar el projecte d'Estatut i en aquesta visita s'emporta a la seva filla Maria, que li feia com de, diguem, com de representant de dona, de primera dama, perquè la seva senyora Eugènia Lamarca doncs, avorria la política i a més ella no havia estat a Madrid, la seva filla, per tant doncs, aprofiten per fer turisme i en aquesta visita la filla fa molta amistat amb les filles del Carles Amora, etc. No? És a dir, que hi ha un cert punt de trobada, un cert bon rotllisme, que en podríem dir, i fins i tot, doncs bé, com Macià del 33 mor, ell vindrà i presidirà doncs, l'enterrament i dirà que és una mort doncs, que l'ha copsat. Bé, per tant, diguem, el relat que estem habituats a veure és aquest, no? És el d'una Carles Amora que no es suporta amb Cambó i per tant no hi ha una sortida a l'autonomia i una relació doncs, d'amistat amb Macià i llavors això donarà un resultat que serà una autonomia. Bé, per tant la perspectiva, diguem, fent, no hi és aquí en Josep, però llevant-li una mica doncs, la portada del seu llibre respecte a Fanya, diríem que a Carles Amora i Catalunya hi ha una relació, un encontre, no? Hi ha una història d'un encuentro, en comptes del desencuentro que hi havia a Mazaña. Però clar, en el fons, aquest plantejament és una mica simple, és a dir, aquest trio, diguem, en els anys inicials, si per exemple qui hagués presentat les lleis per tirar endavant una comunitat o un estatut en comptes de ser Cambó hagués estat Macià, això hauria fet canviar el Carles Amora? No. Ell té molt clar el que pensa i per tant no és una qüestió del feeling que tingui amb el seu interlocutor, sinó una qüestió més aviat d'ideologia. No? Per tant, el meu plantejament aquí era, bé, anem una mica més enllà i canviem la perspectiva i plantegem en aquest trio una altra figura que ens pugui donar una altra òptica a aquest plantejament. I la figura diguem que volia introduir aquí és la figura de Manuel Azaña, precisament. Una vegada fet això, tornem a començar i ens anem doncs, a analitzar aquesta nova perspectiva. Com us comentava, ells, en Macià i el Carles Amora, es coneixen a les Corts el 1908 en un moment en què simplement, doncs Macià òbviament és més gran que ell, en aquell moment té 49 anys i el Carles Amora té 31, passa per allà a Carles Amora i en Macià li diu, escolta'm, sobretot el que has de fer és qüestionar qualsevol llei que es plantegi. T'interessi o no, qüestiona-les totes, perquè d'aquesta manera la llei que en surti doncs, serà molt millor. Una de les coses que farà a l'any 15 doncs és defensar, diguem, oposar-se a una llei de la segona armada. Aquí l'interès, que no us he comentat abans, diguem, però que hi havia una àncora, que això representava doncs, l'interès de Macià per la Marina i el fet doncs, que ell també, a Carles Amora, doncs, sigui un interessat en aquesta qüestió, presenta un seguit d'esmenes. I sobretot, en aquell moment, quan Macià li diu això, a Carles Amora comença un progrés personal a les Corts, en el qual li fan un banquet, fins i tot, dient que has defensat les esmenes molt bé, i per tant,
ell se sent important, se sent que és algú que ho fa bé i que a sobre doncs, aquest senyor, que és més gran que jo, em diu que ho faig bé. És també en aquest moment en què Amadeu Hurtado li diu tu segur que seràs un, qui millor ens podrà entendre perquè has discutit molt tots els projectes diguem, de regionalistes o autonomistes catalans. No? I ell mateix doncs, ja reconeix que ha estat d'aquesta manera. Però posem entre cometes aquesta amistat, perquè veurem a continuació. Quan arriba l'any 30, si recordeu abans diguem, aquest plantejament de València, de dir, bueno, ara deixo de banda el plantejament monàrquic, pràcticament a l'última hora, i ara doncs, fem el canvi, hi ha hagut alguns historiadors que han plantejat això com un canvi de percepció, és a dir, com una mena de revelació, per això ho deia al començament, com una mena de revelació en aquest moment. És a dir, un personatge que des de que entra a les Corts fins a l'any 23 i més enllà és declaradament antiregionalista, a l'any 30 tot d'un plegat li canvia no? el cap, sembla que se li hagi aparegut, ell era molt catòlic, no? I sembla que hagi canviat d'aquesta manera. Això realment és així. El que jo plantejo és que no és així. És a dir, el que passa és que en el moment en què Macià doncs, proclama la República i Don Niceto es troba un poder constituït, ell, com a jurista, el que intenta fer és posar valles al camp, per dir-ho d'alguna manera. És a dir, no és una persona que tingui un canvi de percepció i que el que faci és veure l'autonomia com a algo positiu, sinó que veu una cosa establerta i, per tant, el que intenta fer és que això no es desmadri. Per què li agrada, al meu entendre, la relació amb Macià? Doncs perquè, com ell explica, no en les seves segones memòries, de vegades ja mort Macià, diguem, que els va escriure als anys 30 llargs i que es van publicar als anys 70, sinó en les memòries que va començar a escriure doncs, el maig del 32, és a dir, les que es van perdre i que s'han publicat recentment, no? Aquestes i l'altre volum, doncs el que diu és, bé, jo, diguem, ell es posava les seves tesis i anava obtenint doncs, una certa transigència i una renúncia d'allò que no era fonamental, no? És a dir, jo tinc la raó i com que l'altre em dona la raó a mi, doncs, bé, això m'agrada i per tant, diguem, doncs, encara que tu siguis més alt o que siguis més guapo, jo sóc el que mana i sobretot, com que tu has estat a l'exèrcit, això t'ha preparat per entendre que tu no ets tant com jo i per tant l'autonomia regional pot encabir-se a dintre d'això, que és una cosa que precisament criticarà després a Companys. Diguem, el telèfon vermell aquell, la conversa boja aquesta, no la poden tenir Companys perquè Companys no li despensa el telèfon, Companys no el truca, per tant no el pot convèncer. I aquí li canviarà aquesta percepció. En això, diguem, un observador doncs molt hàbil com en Pla, ja ho diu, no? És a dir, tenen molta cordialitat, bé, què passa? Doncs que mentre van parlant, el senyor Niceto va aconseguint el que vol. I en Macià, doncs, que ja té una edat, no és hàbil en el tema de les lleis, doncs va més, potser dir que és de bona fe, és ser massa naïf, però un mes després de la proclamació de la República, per exemple, en una entrevista amb un periodista, Macià diu, bé, nosaltres l'únic que volem és que se'ns reconegui com un estat. Després no demanarem mai la independència, però volem que se'ns reconegui com un estat. És a dir, és una posició bastant naïf, diguem, tenint en compte qui té al davant. Només un tas del personatge. Espanya, diu, és històrica en tota la seva transcendental amplitud. Bé, què pensa ell sobre el nacionalisme
A l'any 18 es considera un espanyolista, dit per ell, això no canviarà. La seva concepció quina és? Que a Espanya hi ha una nació, aquesta nació es manifesta en base doncs, al patriotisme i per contra, què suposa en aquest patriotisme? Doncs el nacionalisme, que és reaccionari, que és estret de mires. Això és un plantejament que ell manté a l'any 36 amb els articles doncs, que publica quan ja està a Buenos Aires, a La Nación, i que publicarà l'any 39. És a dir, no li ha canviat la percepció que tenia ell a l'any 23, o de l'any 6 a l'any 23, per exemple, a l'any 30. També veu el federalisme com una via cap a la unitat o com una tanca al separatisme. Què més? El regionalisme, per exemple, es pregunta ell, pot comptar amb un dret civil particular? Sí, però sempre amb una tutela de l'Estat, per vetllar com es fa. Pot comptar amb una justícia? Sí, però sempre és millor que ho faci l'Estat, perquè la regió és massa particularista per tirar endavant a la justícia. Pot tenir l'ordre públic al seu càrrec? Directament no. Per tant, suposarà a traspassar l'ordre públic. Què diu, a més, que Catalunya no es coneix bé a ella mateixa, que el poble català col·lectivament es deixa arrossegar contra la seva pròpia conveniència, per tant, diguem, lligat amb això, els socialistes estan bojos, no saben el que volen, i a més, diguem, Esquerra, tot i que li diu que té algunes figures d'un cert pes, Macià, per exemple, doncs el que diu és que és de tots els partits d'Espanya el que té un pitjor sentit de la realitat i prudència, i fins i tot de tot el món, de tots els que ell coneix del món, que és, bueno, ahir és nada, que diuen, no? Bé, aleshores, plantejat amb el personatge que us deia abans, quina és la matriu, diguem, diferent per mi, essencial entre els plantejaments polítics d'aquestes dues figures? Cal anar bastant enrere com els Reis Catòlics, és a dir, per Alcalá Zamora, Espanya és una unitat des del temps dels romans. Hi ha romans, visigots, els àrabs trenquen aquesta unitat i després els Reis Catòlics, més endavant, la tornen a tenir, la tornen a aconseguir i l'únic que fan és enfrontar aquests vassalls, diguem, és a dir, aquestes regions, per treure un profit ells com a monarques. En canvi, la posició d'Azaña és una altra, és aquests reis el que fan és articular un seguit de consells en els diferents llocs, la unificació, diguem, absolutista serà a partir de Felip IV i fins i tot arriba a dir doncs, que Rafael de Casanova és l'últim defensor de les llibertats espanyoles. Respecte, aquí la foto aquesta petita és en companys entre reixes a partir dels fets d'octubre. Què passa? Els fets d'octubre, naturalment, que a les Amores és contrari a traspassar l'ordre públic i al final doncs, es consuma el que potser ell pensava. I ell proposa aprofitar, no enviar un virrei, entre cometes, com s'acaba d'alguna manera fent, és a dir, eliminant l'Estatut, sinó aprofitar el 16 d'octubre per eliminar competències. Ell ja anteriorment, quan s'ha tramitat l'Estatut, prèviament a que el presentessin, ja ha passat per les seves mans i ell ja s'ha encarregat doncs, o ha provat de retocar allò que ha pogut, no només amb l'Estatut, és a dir, el senyor Alcalá Zamora es dedicava a intentar retocar tot allò que podia quant a les lleis, sent president ell del govern provisional. Per tant, aquesta és la seva posició posterior. La d'Azaña, bueno, tot i que potser no estan tan lluny en el concepte, com que a ell li interessa, diguem, pel tema de les esquerres, del seu partit, per la seva visió ideològica de la República, no està tan a favor d'aquesta eliminació de competències. L'autonomia, per tant, en aquests moments, Azaña podríem plantejar una autonomia només per a Catalunya, en quant a Alcalá Zamora, el plantejament és, a ser possible, no, entre altres coses perquè porta problemes d'hisenda no per per Catalunya, per exemple, que ell podria encara entendre una mica aquest concepte regionalista, sinó porta problemes d'hisenda per les altres regions que sortiran maltractades d'aquesta transferència de competències.
I a més això farà que les altres regions vulguin copiar a Catalunya i les altres, i per tant això serà un desgavell, no? Aleshores, un plantejament, diguem, en el temps del concepte d'aquests dos personatges respecte a l'autonomia de Catalunya podria ser aquest. És a dir, afanya't un plantejament que amb el temps bé, és favorable, arriba al zènit a l'any 32 amb la consecució de l'aprovació de l'Estatut, i aquesta, a partir de l'aprovació de l'Estatut, a l'hora d'aplicar-ho, no es fa com ell voldria, com ell desitjaria, i va perdent, diguem, i es produeix aquest desencuentro que explica, doncs, en Contreras en el seu llibre. En canvi, Niceto, diguem, té una altra perspectiva, és a dir, des d'un sol completament ras en quant a favorable a l'autonomia, hi ha un salt, que és aquest canvi de percepcions, que jo entenc que no és així, però que està, diguem, pensat d'aquesta manera, o la visió tradicional és aquesta. Hi ha un cert idili mentre Macià està en el poder, i a partir de la mort de Macià, la relació, que tant de Fanya com de Calasa Mora amb Companys, és nefasta, comença a baixar absolutament, doncs, aquesta confiança en l'autonomia de Catalunya. El relat, per tant, que apareix ara seria una certa, entre cometes, una certa bilateralitat, sempre entre cometes, de Catalunya amb la República, amb respecte a Fanya, i en canvi amb la visió de Calasa Mora és una visió que no pel seu pensar portaria a un cafè para todos, perquè ell entén que hi ha un seguit de regions, diguem, digue-li Catalunya, que té unes especificitats més fortes que no pas Galícia, per exemple, o que el País Basc, per exemple, o que Andalusia, que de cap manera no pot demanar poders regionals perquè si no l'Estat s'enfonsa, però que a l'hora de la veritat acabarà portant aquesta concepció per permetre-ho a tothom. Per tant, la pregunta final, i acabo, és la història d'un encontre, realment. I ja està. Bé, gràcies, bon dia. La meva intervenció aborda, com ha dit Josep Pic, la relació d'Unamuno o la visió d'Unamuno amb l'autonomia catalana i amb Catalunya en general, i com podem veure en la primera imatge, aquí tenim representats, no ha acudit, dos personatges que tractarem, Unamuno i Arroyo Villanova, que, com ha dit Josep Pic, doncs, són dos catedràtics que es van oposar totalment, frontalment a l'autonomia universitària i a l'autonomia catalana, un més que l'altre, Arroyo més que Unamuno. Primer volia fer un petit apunt sobre la biografia que s'ha escrit sobre Miguel Unamuno. Sobre Unamuno s'ha escrit molt. Un dels primers llibres importants és aquest d'Emilio Salcedo, Vida de Don Miguel, que ell, Salcedo, era periodista de Sant Martí. Aquest llibre és de l'any 1964 i és important perquè és la primera biografia sobre el Miguel Unamuno. Aquest periodista va treballar, de fet, al diari El Norte de Castilla, del que Arroyo Villanova havia estat en el passat director i director destacat de la publicació. Un altre llibre important és aquest de Manuel Urrutia, que aborda l'evolució del pensament polític d'Unamuno al llarg de tota la seva etapa, de tota la seva vida. Era la primera vegada que es feia i, curiós, és un llibre de l'any 1997 i està editat, curiosament, per la Universitat de Lluita d'Oleto. Dos llibres més recents són Els apareguts. Sí, perquè la relació d'Unamuno no va ser precisament bona amb els jesuïtes, no? Dos darrers llibres, curiosament editats per la mateixa editorial, l'editorial Taurus. És la biografia que ja ha comentat abans del matrimoni francès Colette i Jean-Claude Babeté, que és un llibre important perquè destacava, és una biografia clàssica i és important perquè n'hi ha molta correspondència inèdita d'Unamuno que no es coneixia. I el darrer llibre que ha aparegut és aquest de Joan Juaristi,
l'any passat, fa pocs mesos, dins de la col·lecció, dins d'una col·lecció amb un títol revelador, que és Españoles Eminentes, i és un, més que una biografia, és un assaig molt personal, que malgrat tot aborda tota la, la trajectòria d'Unamuno. No deixa de ser curiós que les biografies del Juaristi i del Unamuno, del biografiat, tenen les seves semblances, no? Tots dos, tant Juaristi com Unamuno, van néixer a Bilbao, van conèixer des de jove l'euskera, tot i que Unamuno aviat va creure que el basc era una llengua en desaparició, i Unamuno en aquella època, en la seva joventut, va arribar a dir que Sabino Arana havia estat incomprès per uns i per altres, i Juaristi doncs va formar part va ser militant d'ETA, no? De jove. Els dos van evolucionar des del socialisme, fins a un espanyolisme. Hi ha una forta crítica cap als nacionalismes, tant basc com català. Em semblava curiós fer aquest paral·lelisme. Unamuno certament és la paradoxa, com ja va comentar ahir durant la intervenció de Pico Clay Bacal, és la paradoxa en persona, perquè ara la contra corrent de tots. Aquí he posat un títol que em feia gràcia, que era una novel·la de Pío Baroja, Paradox Frey, que pot reflectir aquest que bé podria ser aplicat, perquè la novel·la de Baroja no tenia res a veure, amb la figura d'Unamuno. Baroja, que també és un personatge que és basc i també té una singular evolució ideològica. Unamuno, com tothom sap, va néixer a Bilbao, aquí a casa seva, un representació de casa seva, però el 1880 marxa a Madrid per estudiar Filosofia i Lletres, i de fet esdevé un castellà d'adopció. De fet, tot el pensament d'Unamuno està vinculat amb una idea de Castella, una idea apassionada de Castella, sense la qual no es pot entendre la seva evolució ideològica. Unamuno va obtenir la càtedra de grec a la Universitat de Salamanca el 1891 i va ser nomenat rector de la Universitat de Salamanca el 1900. I és important assenyalar aquesta idealització de Castella que sempre va fer, i que, com comentava ahir Enrico Zelay, doncs no, així com va fer una idealització de Castella, no va fer una idealització de Madrid, perquè ell la veia com una ciutat moderna i no era el centre de la seva vocació ideològica. Entrant ja en el tema, la relació d'un nou catalanisme i el nacionalisme va evolucionar més o menys, tot i que, com hem dit, va ser sempre un personatge molt paradoxal, perquè va anar sempre a la contra del que passava. En aquest cas, en el cas de la seva relació amb el nacionalisme, la veritat és que va ser força coherent i sempre va mantenir una menys valoració del nacionalisme català. Curiosament, és un dels pocs intel·lectuals castellans que llegeix en català. Va tenir una amistat important, destacada, que es va reflectir sobretot en la coneguda correspondència que vam tenir amb el poeta Joan Maragall, amb el que, tot i tenir discrepàncies ideològiques amb ell, que van ser mútues, doncs va mantenir un gran afecte personal fins a la mort del poeta el 1911. I en un article el 1896, Unamuno deia sobre la llengua catalana. Això ho he posat a veure després del contrast del canvi que farà posteriorment. No? Diu, si el català escribe, li diu en un article, si el català escribe en castellano, perderá algo de su alma propia. Y eso que pierde es precisamente lo que más nos interesa conocer a los no catalanes, porque es lo activo en él y durmiente en nosotros. És a dir, que Unamuno creu que el català, en escriure en català, aporta o ha d'aportar un element indispensable a l'esperit comú espanyol, que ell considera l'esperit espanyol. Unamuno fa una visita a Barcelona, ja l'he fet amb anterioritat diverses, el 1906, és el moment de la solidaritat catalana, el gran moviment heterogènic polític sorgit després de l'assalt a la redacció de la Veu de Catalunya i de la revista satírica El Cucut, el 1905, ja s'havia aprovat la llei de les jurisdiccions, i Unamuno dona una conferència a l'octubre del 1906, on parla de la solidaritat necessària dels catalans amb la resta dels espanyols, però també en aquest mateix escenari es parla de l'espanyolitat de Catalunya,
fet que sorprèn a més d'un. En privat, però Unamuno es mostra molt crític amb el catalanisme i en una carta al seu amic i filòleg bilbaí Pedro Mújica a l'octubre del 1906 diu que los catalanes tienen un himno, els segadors, y una bandera, la de las barras, solo les falta un aniversario y desfilar en él, en escuadrones de bomberos, enarbolando la bandera, desgañitando el himno y lanzando bizcas que no resucitan a nadie. No deixa de ser curiós, d'altra banda, que ell acusi dels catalans, els catalanistes, d'emmirallar-se en el passat quan ell també ho fa buscant aquestes essències castellanes. En una carta a Maragall, el 1900, aquest és un retrat, el famós retrat de Ramon Cabas, que li fa Unamuno, en una carta a Maragall, el gener del 1907, li escriu que la solidaritat no tiene la conciencia, la solidaritat catalana, no tiene la conciencia que ustedes quieren darle. Es la petulante vanidad de un pueblo que se cree oprimido concertando un haz de egoísmos y de miras interesadas. La solidaritat devorarà a sus caudillos. És a dir, que en privat es mostra molt crític. I en aquest cas està clar que Unamuno es va equivocar en relació amb la Lliga, perquè precisament no va fracassar. Era comú representar de vegades en diverses publicacions satíriques Unamuno com el Quixot, com el nou Quixot, no? Que no sabia el que deia. No? De fet, ell va escriure un assaig important el 1905, coincidim amb l'aniversari dels 300 anys de la publicació de la primera part del Quixot, La vida de Don Quijote y Sancho, i el 1911, continuant amb com aborda, com veu, el tema del nacionalisme, publica un article que va tenir repercussió a una publicació argentina, que es deia Hispània, amb el cas sota el títol El imperialismo catalán, Unamuno diu: y por creer al pueblo catalán un pueblo, aunque algo infantil, hablador y aparatoso fundamentalmente idealista, poético y sentimental, por eso le prediqué mi evangelio de la imposición. Y continúa: yo quiero, y lo quiero con toda mi alma de español, que mis paisanos los vascos traten de vasconizar a España y traten de catalanizar a los catalanes, pero unos y otros tendrán que hacerlo en castellano. Ya di que según Unamuno, los catalanes han de escribir en castellano para poder influir a España. Després vindrà tot el projecte de la Lliga, d'intentar canviar el sistema polític espanyol des de Madrid, amb Prat a la Riba, etc. Unamuno és destituït, com ja es va comentar ahir, el 30 d'agost del 14 com a rector de la Universitat de Salamanca per motius polítics. Ell es va posicionar a favor dels aliats i aquest fet el va convertir, com assenyalava ahir Enrico Zelay, en màrtir de l'oposició dels liberals. En una carta inèdita del 1918 que va sortir a la llum l'any passat perquè estava a mans d'un particular, un aplec de cartes, i una d'elles, aquestes cartes van passar, es van cedir al Ministeri de Cultura, en una d'elles va mantenir una correspondència amb Azaña, que llavors era el secretari de l'Ateneu Madrileny, Azaña amb el que no va tenir mai una bona relació, menys encara durant la Segona República, i això era perquè Unamuno s'havia compromès a anar a fer una conferència a l'Ateneu de Madrid, però finalment no va poder assistir-hi i es va disculpar a Azaña, i en una carta li deia que havia preparat una intervenció on deia: l'any passat, s'ha de tenir en compte que l'any passat, el 1917, havia tingut lloc l'Assemblea de Parlamentaris a Barcelona, impulsada per la Lliga, en protesta per el tancament, reiterat tancament d'acords per Dato, i que havia demanat la convocatòria d'acords constituents, i en aquest context, en l'any següent, Unamuno li diu a Azaña, que ella mostra com estava desencantat, i irònicament també, clar, perquè ell no ho creia, diu: me preparé por lo menos, això es refereix a l'escrit, las bases de la reunión de la nación española y la catalana, ya que Cataluña ha de acabar y muy pronto por separarse del todo del reino de España y constituirse en estado absolutamente independiente. Y digo, justo es pues que España pierda ahora Cataluña y la perderá, no me cabe duda de que la perderá. La federación no es más que una hoja de par. Un mes després, viatge a València perquè es casava un fill seu i aprofita per fer també una conferència que va tenir força repercussió a Catalunya, perquè va fer nombroses referències a Catalunya i al nacionalisme, es va mostrar molt crític i, per exemple, que he seleccionat alguna de les coses que va dir, i diu: Catalunya, repetint tot el que venia repetint, Catalunya no és una regió més suprimida que les altres, Catalunya i Castilla són un matrimoni que no congenia i la salvació, triste es decirlo, no és altra que la separació de l'alma castellana i catalana, aunque el cuerpo siga siendo uno mismo.
De fet, Unamuno va acceptar formar part de la candidatura republicana radical per Barcelona a les eleccions de juny del 1919, encara que no va sortir escollit, tot i que ho va fer a nombre de vots a poca distància, cal dir-ho, de la Rux i de Menegildo Calfiner de los Ríos. En un altre article, el 1919, el Liberal, parlant de l'ensenyança catalanista, que és un tema que ell li va donar molta importància en aquesta qüestió, afirmava: creemos firmemente que el espíritu que anima a esos que sueñan con una diferenciación cultural catalana a base de la lengua y de la descastellanización de Cataluña es un espíritu medieval, y creemos firmemente que con el tiempo los catalanes de veras liberales y modernos y animados de espíritu universal comprenderán que la libertad, la verdadera libertad del alma catalana y su misión hacia afuera por los demás pueblos depende del mantenimiento de la enseñanza en lengua española. Aquesta qüestió de la primerència de la llengua castellana és capdalt per un món, com he dit, durant tota la seva vida, això sí que ho sempre va mantenir. El 1921 és nomenat vicerrector, però al febrer del 24, com es va comentar ahir, va ser desterrat a Fuerteventura, en companyia de Rodrigo Soriano, que també va ser periodista d'origen, que era d'origen basc, que després va fer vida política a València, va mantenir una relació estreta amb Blas Pibáñez fins que va trencar la relació amb ell, fins i tot va arribar a tenir un duel de pistola amb Blas Pibáñez. Soriano després es va apropar a la RUC, però també va acabar trencant, perquè la RUC suposava que Soriano volia fer una cosa semblant a Solidaritat Catalana a València i la RUC no va voler, i també va acabar trencant relacions amb ell. I tot i que Unamuno va escapar amb el vaixell a companyia de Soriano, el Pingo el va indultar el juliol, però Unamuno va decidir marxar voluntàriament a París, després va marxar a Andalla i va tornar finalment al febrer del 30, quan ja Primo havia mort, un mes abans, i retorna convertit en un heroi o en una referència pels joves i com un intel·lectual de referència des de l'exili francès. Té un retorn apoteòsic i a les eleccions, ell es presenta a les eleccions del 12 d'abril municipals del 31, surt escollit regidor per Salamanca a les llistes de la coalició republicana-socialista. Amb la República recupera el càrrec de rector de la universitat i el mes de juny, tot i que no tenia ganes d'entrar en política, perquè sempre va d'independent, encara que el seu egocentrisme el supera, decideix presentar-se a les eleccions a Corts Constituents i surt escollit diputat a les eleccions de juny del 31. Aquesta foto és una fotografia on surt representat en companyia de diversos socialistes en la manifestació de l'1 de maig del 31. El primer que surt és Pedro Rico, que és un personatge de l'alcalde de Madrid, avui totalment oblidat, però que en el seu moment va fer furor a la premsa satírica. Largo Caballero, els dos líders... Escrivia sobre esports. Sí, i no era totalment el model, el prototip, no? Largo Caballero, que a mesura que avanci l'etapa republicana era prenent cada vegada més importància, i el mateix Unamuno, i finalment el Indalecio Prieto, l'altre gran líder dels socialistes. Amb la República, Unamuno, en un primer moment la veu amb certa esperança, però ràpidament es comença a tenir cert desencantament, i això amb el tema que toquem té relació perquè Unamuno, en veure que les esquerres van recolzar tot el procés de demanda de l'Estatut de Catalunya i l'apropament a Esquerra Republicana i tot plegat, doncs, en veure això es va anar allunyant del recolzament que li havia donat a la República. No? En un article, per exemple, que va publicar el juliol del 31, El Estatuto de los Desterrados de sus propios lares diu: pues hay nacionalismos chicos con los que solo se consigue hacer que uno se sienta desterrado en su propia tierra, forastero en su propio hogar y cuna, ahogado en aldanería sin patria civil. Ell creu que els estatuts d'autonomia, que en aquell moment només era, es contemplava el català, comportaria la pèrdua dels drets comuns dels no nacionalistes, i ell creu que l'Estat ha de garantir tot moment la llibertat davant aquests possibles desafiaments regionals. Aquesta és una caricatura del DIC, d'una revista satírica vinculada amb la Lliga, que fa referència, fa ressò de la visita dels parlamentaris catalans a l'agost
del 31 Madrid, i aquí veiem, ha destacat la figura d'Unamuno, aquí li diu el gos, que és el símbol de la setmanari, que li ha sortit el tret per la culata, i surt representat, fet que és, era molt sovint, amb Unamuno representat amb una espingarda, que era una arma que s'havia utilitzat a l'antiguitat, i això feia referència a un discurs que el mateix Unamuno havia fet a Catalunya, en el que deia, en el que havia dit en aquest discurs Unamuno mateix, i cito: "Yo con la espingarda con la cual se defendieron mis antepasados la pondré en su sitio de honor, pero para defenderme lo haré con un Mauser, que es como se defienden todos." És a dir, que ell, quan parlava de Mauser, es referia a la llengua castellana, i quan deia l'espingarda, ho deia de les llengües basca i catalana com a llengües del passat, doncs, per ell, del passat, símbol d'una època gloriosa, perquè ja no tenien cap sentit. Això ho capgiren els setmanaris i el representen de manera invertida. Unamuno fa una intervenció a les Corts el 19 de... fa poques intervencions, de fet, a les Corts, durant la seva etapa de diputat, però sempre insisteix en la qüestió de la llengua, sempre és sobre la mateixa qüestió. I ell creu que la castellana és una obra d'integració i diu: "En cada regió se podrà declarar cooficial la llengua de la majoria dels habitants, però a nadie se le podrà imponer, sin embargo, l'ús de ninguna llengua regional." És a dir, que no accepta la cooficialitat, ja que creu que el castellà ha integrat aspectes de les altres llengües peninsulars, i no és partidari que les autoritats catalanes, en qualsevol cas, hagin de conèixer obligatòriament el català. En una altra caricatura del DIC, que es fa ressò dels partidaris i dels detractors de l'autonomia, doncs surt representat, evidentment, Macià sol, sempre acompanyat de Macià, Alba, Santiago Alba, també oposat a l'autonomia, Ortega y Gasset, Fernando de los Ríos, el socialista també, tots aquests són els oposats, el Maura, el Miguel Maura i l'Unamuno, que estan intentant tapar amb el centralisme l'Estatut de Catalunya, i finalment surt representat el que era en aquell moment el cap del govern, que és Alcalá Zamora, que es va mostrar partidari d'una entesa entre partidaris d'uns i d'altres, en tot cas d'aprovar un camí cap a l'autonomia. I en una altra intervenció Unamuno diu: "O sale el estatut, ara no queda la Constitució", perquè llavors estava debatent la Constitució, "o sale el estatut, ara no queda la Constitució, o sale la Constitució, ara no queda l'estatut", és a dir, que ho veu una cosa lligada amb l'altra, no? En l'acte d'apertura del curs universitari, al que ha fet referència abans Josep Pic, l'1 d'octubre del 31 fa unes declaracions també que aviat es van difondre i que certament és l'Unamuno paradoxal en estat pur, perquè diu, desconcertant a tothom: "En nombre de su majestad de España, una soberana y universal, declaro abierto el curso de 1931-1932 en esta universidad, universal y española de Salamanca, y que Dios nuestro Señor nos ilumine a todos para que con su gracia podamos en la República servirle, sirviendo a nuestra común madre patria." Més d'un es va quedar cosa estranya. El 22 d'octubre Unamuno va presentar una esmena a les Corts que van defensar també Miguel Maura, entre d'altres. Maura, si té Maura, perquè Maura també es va destacar molt per la seva posició a l'autonomia, sobre la primacia del castellà, una esmena per garantir que aquesta llengua també es parlés i s'utilitzés a la resta de regions. Ell creu que les regions autònomes poden organitzar la docència a les seves pròpies llengües, però l'Estat sempre s'ha de fer càrrec dels seus centres d'ensenyament. Unamuno creu que una universitat controlada per una regió autònoma, en aquest cas Catalunya, pot esdevenir un camp vedat pels nacionalistes. De fet, ell és partidari d'una única universitat de Barcelona sota el control de l'Estat, però l'esmena és rebutjada. Unamuno creu, ja ha dit, que una universitat controlada pot esdevenir un camp pels nacionalistes. Tot i aquesta posició crítica, i com va fer després amb l'Estatut, Unamuno, per sorpresa de molts, va acabar votant el text definitiu de la Constitució, el 9 de desembre. No, i de la Constitució, sí, després de l'Estatut. Gràcia i Justícia, que va ser la revista satírica més popular a Madrid, vinculada a l'extrema dreta, acostumava a representar Unamuno a les seves pàgines, i en aquest cas li va dedicar una tira i deia, parlant d'aquesta paradoja, no? Unamuno se deshoja en perpetua paradoja, no? I el representava amb la pell fosca, en referència que no era ni de dretes, ni d'esquerres, ni liberal, ni conservador, segons la revista, i deia: "Nació no sabemos cuándo y nació filosofando. Si fue a Salamanca a enseñar, lo tuvieron que echar.
en referencia a la Santa Institución. Cuando los suyos vinieron, es decir, la República, de nuevo rector le hicieron. Y ahora se empieza a decir que va a volver a salir. Això feia referència a la seva, a el que es deia que ell tenia aspiracions a ocupar la presidència de la República, finalment no va ser així i no està clar que realment ho volgués. Pues ni el propi Unamuno sabe, don Miguel sabe lo que quiere él. Tal vez su satisfacción estuviera en un sillón, en referència a això que he dit, y continuaba. Como no lo logro, siempre en contra votará. Y en la timba parlamentaria juega siempre la contraria. Y en referència a Soriano, amb el que Soriano en aquell moment era formava part del grup dels radicals socialistes, anomenats els cavaliers, per Ortega y Gasset, el grup parlamentari que només feia soroll, diu, si del juego no está ufano, echa la culpa a Soriano. Y si aquí, así vive tan campante, el eterno protestante, y aquí feia una relació a la seva circulada no catolicitat. Fue la monarquia anárquico y hoy se acerca a lo monárquico. Y finalmente ella, cuando el comunista baile, Unamuno será fraile. En una conferència que va fer al maig del 32, quan s'estava debatent a l'Estatut català, va fer una conferència al Liceu Andaluz madrileny i va dir Unamuno, si quiere conceder todo a los catalanes, pensando que esto será el final de los disgustos y de las luchas, lo cual es un error evidente. El estatuto será el principio de las grandes batallas. ¿Vale? Y torna a reivindicar la españolización de los catalanes, diciendo que los catalanes serán más catalanes cuanto más españoles sean. En una altra intervenció, el 23 de juny del 32, durant el mateix debat, es va posar que els organismes oficials catalans poguessin utilitzar altra llengua diferent al castellà. I diu, que el que viva en Catalunya aprenda el català a mi me parece bien, pero si yo viviera allí y no lo supiera lo aprendería, pero en posición obligatoria no. I torna a insistir en que els catalans i els bascos falsegen la història quan afirma que són una nacionalitat oprimida. En un altre ninot, en aquest cas a l'esquella de la Torratxa, republicana, doncs, acostumaven a representar de manera reiterativa els polítics antiautonomistes i en aquest cas doncs, estaven representats els membres del Partit Radical, el Miriam Iglesias, el Miguel Maura, novament, el Roger Villanova, doncs, que després es parlarà, i el mateix Unamuno. El Bé Negre, que és la publicació satírica més destacada durant la Segona República a Catalunya, doncs també acostumava a fer gràcia amb Unamuno i amb aquest grup, sempre el mateix grup, Miguel Maura, el Rollo i el Unamuno, i el Martínez Velasco, que era el líder dels agraris, i també deia, sembla quatre picadors de toros, i l'altre li diu, calli, que ells es pensen que són els quatre gegants de l'apocalipsi, sempre apareixien al mateix grup, totalment contraris a l'Estatut. Però de fet Unamuno va votar finalment, durant la votació el 9 de setembre, va votar a favor de l'Estatut, a sorpresa de molts. En canvi, Maura Sánchez Román, que era un altre destacat jurista vinculat a Ortega, al grup d'Ortega, i Roger Villanova va votar en contra. El novembre del 32, no va haver aprovat el discurs, aquí tenim una altra representació, torna a aparèixer en el tema dels quatre, al costat de la RU. El 28 de novembre, va aprovar l'Estatut, ell, Unamuno donava una conferència de l'Ateneu Madrileny que va tenir força de ressonància, i deia, también hay que encontrar esa monserga de la personalidad diferencial de las regiones. El autonomismo cuesta caro y sirve para colocar a los amigos de los caciques regionales. Habrá más funcionarios provinciales, más funcionarios municipales, habrá un parlamento y un parlamentito. Es decir, existirá una enorme burocracia que contará además con el asilo del Estado federal. Y continuaba, he dicho que me dolía España y hoy me sigue doliendo y me duele además su república. Que es una declaración que té ressonància de tota la literatura del 98 i totes aquestes reflexions pessimistes i que encara perdurava els anys 30. Novament, Gràcia i Justícia es feia ressò, aquí tenim una caricatura també vist pel conegut caricaturista que treballava a Madrid d'origen català a Bavaria. Gràcia i Justícia es feia ressò també d'aquest míting, d'aquesta conferència, i aquí representava Azaña, que escoltant Me duele España diu, a mi tanto los oídos, a mi tanto los oídos que voy a tener que cerrar el aparato. No? De fet, ell surt representat en aquesta revista donant un cop a Azaña, suposadament era el que fos una publicació antiazanyista, furibundament antiazanyista, i qualsevol personatge, encara que fos una mona i no fos del gust
de la publicació era benvingut i de fet era partidari del que sostenia, no? Unamuno, me duele España, diu, i me duele además su república, i li deia, no, diu, dibuixant, que havia estat, per cert, la publicació suspesa abans, amb anterioritat, havia estat censurada, i diu, lo que hacemos gracias y justicia, lo que ya empezaba a doler, no sé si el estómago dormía, en referència a aquesta censura que va tenir. De fet, continuava la revista, i en aquest cas, en la propera imatge, fins i tot el comparava amb Ortega y Gasset, famós, amb el famós debat de l'Estatut, doncs, havia parlat de la necessària conllevància de Catalunya i la resta d'Espanya, i aquí sortia representat com que fins i tot Unamuno havia anat més enllà en el seu discurs i en la seva posició més enllà de la posició d'Ortega. No? Diré, tu eres conmigo, Miguel, i fent un joc de paraules amb el nom del filòsof, deia, haga ser tu voluntat. Ell, Unamuno, al novembre del 33, a les segones eleccions a Corts, decideix no presentar-se, abandona la política i a partir d'aquest moment comença cada vegada a ser més pessimista sobre l'evolució del règim i aquest fet s'ha de sumar als esdeveniments familiars desgraciats. El maig del 34 mor la seva dona i mor una germana que tenia, que era monja, i encara aquests fets el fan encara més pessimista la seva visió política, i que reflecteix per exemple en aquest article que he posat, que és del gener del 34, i com feia balanç una mica del que havia estat la seva visió de l'evolució de la república de l'any 38, deia: el peligro es que se sobrepongan no los restauradores sino los revanchistas, los resentidos, los energúmenos, los pedantes de la restauración y los pedantes del tradicionalismo, tan perniciosos como los pedantes del revolucionarismo. Es decir, ni uns ni altres acabaven d'agradar. I continuava amb aquest article parlant de les coses que havien sorgit al 31, digo, la mayoría de esas cortes constituyentes, guiada por pedantes de la revolución y de una revolución que no era tal, se puso a forjar una república democrática de trabajadores de toda clase, federable, jacobina y socializante. Lo que no fuera eso sería una república espuria, corrompida, monarquizante. Es decir, que allá el distanciamiento es total. Aquesta fotografia fa referència a l'acte d'homenatge que li van fer quan es va jubilar al setembre del 34 com a rector de la universitat. L'any 36, Unamuno va ser nomenat ciutadà d'honor de la república. Al febrer del 35 va tenir lloc el primer míting de Falange a Salamanca, i Unamuno, que estava per allà, doncs va rebre la visita de José Antonio i de Rafael Sánchez Mazas, que era un dels altres dirigents de la Falange. Es van presentar a casa del filòsof Unamuno i el van animar a anar al míting. El van acompanyar des de casa seva fins al teatre, això va generar força polèmica, i un mes després, fins i tot en un article, Unamuno va assegurar que havia estat manipulat pels organitzadors del míting. Ell no va parlar per això amb el míting. I aquí feia una altra vegada aquesta publicació, Gràcia i Justícia, feia broma amb la seva assistència i deia: caramba, don Miguel, ¿cuánto celebro verle a usted con fe? Feia referència també amb això, amb Falange espanyola, no? Amb les sigles de Falange. El cop ell dona inicialment un fervorós suport al cop del militar del 18 de juliol del 36, que reveladorament, a diferència del cop de Primo, el que ell s'havia posat totalment, doncs en aquest cas veu com necessari per restaurar la llibertat i acabar amb la demagògia, així en les seves paraules, i fins i tot ho veu com la lluita, segons la seva visió, de la lluita per la civilització cristiana d'Occident. Posteriorment parlarà de guerra incivil, però el seu suport sempre va mantenir el seu suport als militars. El famós incident a Salamanca el 12 d'octubre amb el fundador de la Legión, Ian Astray, que es va comentar ahir: venceréis porque tenéis sobrada fuerza bruta, pero no convenceréis. Para convencer hay que persuadir, y para persuadir necesitaríais algo que os falta: razón y derecho a la lucha. Tot i això, ell sempre va recolzar fins al darrer moment els nacionals, els rebels, i va morir finalment a casa seva, a Salamanca. Aquesta és una frase que també va repetir diverses vegades, fent referència a la guerra civil, de los unos contra los otros, de la barbària d'uns contra els altres, i va morir finalment el 31 de desembre del 36 de manera sobtada, mentre estava a casa seva, reveladorament parlant amb un amic falangista, i de fet el seu funeral doncs va ser exaltat com un heroi falangista, perquè va ser portat fins al cementiri per falangistes. I a la seva mort, Antonio Machado
va escriure i fent esment a aquesta paradoxa fins al darrer moment d'Unamuno. Diu, señalemos hoy que Unamuno ha muerto repentinamente como el que muere en la guerra, ¿contra quién? Quizá contra sí mismo. I finalment, ja per acabar, l'octubre del 2011, l'Ajuntament de Salamanca hi va restituir l'acta de regidor que els militars que Franco li havia tret l'octubre del 36 i, reveladorament, Unamuno avui continua sent reivindicat només per les dretes, en bona mesura, per la seva oposició a l'autonomia catalana i per la seva insistència en el padró mínim del castellà, qüestió que, com saben, doncs, continua estant força vigent. Gràcies. Un home que va, el seu fill, en va tenir dos, a un era jutge, el van executar els republicans. A l'altre, Segismundo Royo Villanova, es va casar amb Guillermina Payà Navarro i van tenir cinc fills, Mercedes, Alejandro, Jaime, Assis i Guillermina. Segismundo era catedràtic de dret administratiu a Madrid fins que es va morir. I es va morir just abans de tenir un càrrec diplomàtic molt important en el règim franquista. Dels seus fills, Alejandro, molt jovenet, va ser un dels del membre del grup Tácito i el van fer cap del Consell de Redacció del Norte de Castilla. Un altre es va casar amb la senyora Urresterazu i va tindre una filla que es diu Carla Maria Arroyo Villanova i Urresterazu, que es va casar amb el príncep hereu de Bulgària, si Bulgària fos una monarquia. I la princesa búlgara Arroyo Villanova és una de les grans senyores de la jet set madrilenya, surt a totes les revistes del cor, per cert, és besneta d'Antonio Arroyo Villanova, que per tant ha aconseguit que la seva família entri a la reialesa europea. Això són paraules majúscules. Però és que a la universitat la seva influència no es va limitar al seu fill. Perquè aquest senyor, sou d'història, no teniu per què conèixer-lo, Eduardo García de Enterría, catedrático de Valladolid, el 1957. De fet, s'ha avançat. Perquè, de fet, aquest senyor està viu, té 92 anys. Deu tenir una dotzena d'honoris causa. A mi em sembla, això és una botada, però me l'entendreu i me la perdonareu, que si fiqueu catedrático de Derecho Espanyol, surt la seva fotografia. En el dret administratiu espanyol, aquest senyor, primer, en el dret hi ha assignatures que són clàssiques. Dret administratiu és una assignatura clàssica i la seva estructura és piramidal. És a dir, hi ha un catedràtic, sota dels catedràtics hi ha titulars d'universitat, sota dels titulars d'universitat hi ha professors ajudants, sota dels professors ajudants hi ha becaris i funciona com l'exèrcit. I el catedràtic és Déu. En la universitat espanyola, si alguna assignatura funciona així a nivell de tota la matèria, és dret administratiu. I en el dret administratiu espanyol, si pregunteu a qualsevol administrativista qui és el U, no hi ha dubtes, és Eduardo García de Enterría, Premio Príncipe de Asturias, 12 veces honoris causa. Punto. Ara bé, si pregunteu qui és el 5 o el 6, potser us diran Sosa Wagner. Ara, si pregunteu qui és el 2 o el 3, dubtaran si en el 2 o en el 3, però segurament sortirà José Ramón Parada Vázquez. Em permeto preguntar, qui de vosaltres sap qui dimonis és José Ramón Parada Vázquez? Jo sí, vaig haver de tragar 3 llibres de dret administratiu de José Ramón Parada Vázquez. I em va costar Déu i ajuda a trobar la seva biografia, perquè no surt a Wikipedia, i no surt enlloc. Bueno, van cometre un error, sí, surt a la revista de Derecho Administrativo que està colgada en internet. Y le hicieron un bonito homenaje, naturalmente presidido por Eduardo García Enterría. Y en uno de esos artículos había su biografía. Y podríeu dir, ¿y qué té que veure això amb Antonio Arroyo de Villanova? Antonio Arroyo Villanova? Molt! Perquè d'on era catedràtic de dret administratiu Arroyo Villanova? De Valladolid. On comença la seva fructífera carrera acadèmica Eduardo García Enterría? A Valladolid. Qui impulsa el seminari a la Universitat de Valladolid amb el nom d'Antonio Arroyo Villanova? García Enterría, que després acabarà a Madrid, etc. Qui és la mà dreta de García Enterría durant molts anys, literalment el que li porta els llibres i els apunts? Doncs un jove nascut a Galícia, però que estudia a Valladolid i estudia dret a Valladolid, i jo temo que a la càtedra d'Antonio Arroyo Villanova, que passa a l'exèrcit espanyol, que està 2 anys a Guinea Equatorial i que es diu José Ramón Parada Vázquez.
José Ramón Parada Vázquez, que quan comença la seva carrera honoris, naturalment no comença a Valladolid, sinó que l'envien a la Laguna. De la Laguna, que és on es començava la carrera universitària que tocava, fa el salt a la península i on va parar? A València. A València progressa i com que és el senyor que durant molts anys ha fet la feina a García de Enterría, on va parar? A Barcelona. Aquí té de deixeble Parada Vázquez, que per cert és honoris causa no en 12 universitats, però sinó en un parell, per exemple la Carlos III, i que fa relativament poc li van donar la medalla del Senat, que porta el nom Montero Ríos, i en el seu discurs va dir que si ell fos, davant del president del Senat, que si ell fos el president del Senat, dimitiria, perquè què és això de permetre que es parli un dia a l'any amb dialectos peninsulares en el Senat? Jo us garanteixo, perquè l'he llegit, que més centralista no es pot ser. Es pot ser igual de centralista, però més centralista és impossible. I com sé allò de l'anècdota del Senat? Perquè de qui és l'heroi, el senyor Parada? D'un senyor que es diu Abascal. I qui és Abascal? El president d'una fundació que es diu DANAE, que és Defensa de la Nació Espanyola. Doncs aquest senyor a Barcelona té com un dels seus deixebles directes un tal Enric Argullol, ho sona. I quan fan allò de l'homenatge de jubilació de Ramon Parada i es presenten tots els catedràtics que compten de dret administratiu per fer-li un homenatge encapçalats per García de Enterría, García de Enterría fa el joc de dir, bueno, no sé si aquest és el 2 o el 3, perquè l'altre també havia estat molt deixeble meu i de llonses. En la llista, evidentment, hi ha Sosa Wagner, i en el 8, 9 o 10 lloc de homenatge, l'Enric Argullol, que remarca que amb el seu professor sempre havia tingut discrepàncies, i que, però que en aquestes discussions que hem tingut al llarg de la seva vida han après moltes coses mútuament. Mireu si la influència de Royo Villanova pot ser llarga, perquè us garanteixo que en els llibres de Ramon Parada hi ha poques cites d'autors, però un dels que surt citat és Royo Villanova. Amb això hem acabat. Bé, bona tarda. En primer lloc, doncs, agrair al grup de recerca en Estats, Nacions i Sobiranies que m'hagin convidat a participar en aquestes jornades. La meva intervenció d'avui té un caràcter més aviat del que intenta és plantejar tot un seguit d'hipòtesis de treball, no del tot contrastades, però que precisament plantejar-les en un marc com aquest pot servir per veure si tenen viabilitat a l'hora de desenvolupar-les a través de la recerca o no. Bé, en la insurrecció d'octubre de 1934, tant a Catalunya com al conjunt de l'Estat, hi trobem una multiplicitat de components, tant en la seva gènesi com en les motivacions i el desenvolupament. Aquesta multiplicitat de components, en bona mesura, és la que explica el caràcter fragmentari i el pes de les dinàmiques locals i regionals en el conjunt de l'acció revolucionària arreu de l'Estat. En el cas de Catalunya, a rebost de la proclamació de l'Estat català de la República Federal Espanyola per part de Companys, hi trobem l'acció de la majoria del govern de la Generalitat, que fonamentalment el que pretén és aprofundir en la direcció reformadora inicial de la República i al mateix temps intentar frenar doncs, el que es consideren els enemics declarats del règim, que a parer doncs, dels republicans catalanistes són les RUCs i els vaticanistes, com popularment se'ls anomena de la CEDA. I trobem també l'estratègia governamental separatista impulsada pel conseller de Governació, per Josep d'Encàs, amb el control de les Jerez, amb el suport més aviat escèptic dels grups separatistes menors, que pretén, diríem, un altre tipus d'estratègia política, i al mateix temps que aquests components més eminentment governamentals, l'octubre del 34 també veu com es produeix una insurrecció social generalitzada, amb molts contrastos, amb moltes particularitats, protagonitzada per una part important de la classe treballadora, per una part important de rabassaires i pagesos pobres, i aquesta insurrecció social generalitzada s'acompanya en molts punts del Principat d'una mobilització popular àmplia, de tipus cívico-republicà, que el que pretén és, bàsicament, reeditar, repetir una acció col·lectiva
similar a la que s'havia produït a l'abril del 1931 amb la proclamació de la República. Entre tot aquest seguit de components, entre tota aquesta multiplicitat de lògiques polítiques i socials, la dimensió social de la insurrecció, que té les seves arrels tant amb la fractura social que s'ha anat aguditzant al llarg del 1934 en la societat catalana, com en la polarització política, és la que aconsegueix tenir una major transcendència i la que té un major impacte en la dinàmica social i política, tant al llarg del 34 com amb la mateixa insurrecció, com a posteriori. Tot i així, aquesta component social, doncs, l'haguem de situar en el centre del conjunt de la dinàmica insurreccional, això no ens ha de portar a menys tenir la importància del component polític, que quede doncs, més que certificada amb el fet de que en tot moment la iniciativa de l'acció insurreccional, és a dir, la iniciativa del cop de força, es troba en mans del govern de la Generalitat. En aquest sentit, tot i que respecte a aquesta iniciativa governamental, respecte a aquesta iniciativa de companys, tot i que la seva acció té una casuística, diríem, plenament catalana, o es fonamenta, diríem, amb tot un seguit d'aspectes propis de la dinàmica social i política catalana, l'acció de companys dels republicans catalanistes s'insereix de ple en el marc de la política republicana. A banda d'aquesta inserció, és a dir, d'aquesta vocació d'intervenció espanyola, pel que fa, podríem dir, a les causes internes, a les causes, diríem, endògenes, que donen lloc a l'acció insurreccional d'octubre, hi trobem l'agudització de la confrontació social al llarg del 1934, i trobem les conseqüències derivades del canvi de rumb a partir del novembre del 33, és a dir, a partir de les eleccions de novembre del 33 i el procés de radicalització política que això genera, i hi trobem també un augment important de la mobilització tant social com política. Què és el que passa de portes endins a Catalunya i que en certa mesura ens explica el per què arribem al punt crític, al punt de trencament de l'octubre del 34? Doncs el que es produeix a nivell social és que importants sectors de la societat veuen que es va configurant una amenaça possible, una amenaça que cada vegada es veu com a més real, com a més imminent, que el que significa és un atac frontal a l'autonomia catalana, un atac també al projecte socialment reformador que acompanya al conjunt de la política del govern autònom, el desballestament d'aquells petits avenços socials molt reduïts, és a dir, d'impacte més aviat reduït, però que no són menors, que han percebut sectors de les classes subalternes, i també es veu com aquesta amenaça pot acabar amb aquelles expectatives de transformació profunda a nivell social i a nivell nacional que alguns tenen dipositades en la República i que d'altres pretenen aconseguir-les anant més enllà. Per tant, l'existència d'aquesta amenaça i la percepció de que l'entrada de la fe del govern fa efectiva aquesta amenaça ens permet explicar el per què a l'entorn del paraigües de l'acció governamental de companys, és a dir, diríem una mica a l'entorn de l'acció de força del govern de Catalunya, hi convergeixen o hi coincideixen, més que convergir-hi, una insurrecció obrera capitanejada més o menys per l'Aliança Obrera, una insurrecció social de base camperola, i coincideix també un sector important de les bases anarcosindicalistes, fins i tot alguns sectors estrictament anarquistes amb les seues lògiques pròpies, i coincideixen els diversos grups separatistes. És a dir, és precisament la possibilitat d'activació d'aquesta amenaça el que ens explica l'activació de tot aquest seguit de components que es fan presents en la insurrecció d'octubre del 34. Això, més o menys, o per una banda, pel que fa a l'escenari català. No? Si ens traslladem a l'escenari del conjunt de l'Estat, amb el punt crític de l'octubre del 34, el que veiem és que també, molt especialment a partir de novembre del 33, és a dir, a partir de l'esfondrament del govern republicano-socialista, del que s'havia produït una mica abans, sectors importants de la societat comencen a veure que l'amenaça antirepublicana, que l'amenaça contra els gairebé 3 anys de projecte social reformista del primer bienni, es comença a convertir en no només possible, sinó en immediata. És a dir, qui és el principal protagonista d'aquesta amenaça a ulls de tots aquells sectors de la societat espanyola que més o menys pensaven en republicà i a ulls, doncs, dels sectors més políticament enquadrats? El principal protagonista d'aquesta amenaça és la Ceda de Gil Robles. No? És a dir, la Ceda de Gil Robles, el que,
o com a mínim tal i com és percep a nivell entre sectors importants de la societat, es percep com una clara amenaça, no només a la democràcia republicana, al projecte reformador, sinó també a l'existència del propi moviment obrer i sobretot el que es percep a la CEDA és la projecció de bastir un règim d'estil corporatiu inspirat en els feixismes europeus que acabi amb l'experiència reformadora. Per tant, aquests dos escenaris, que són, és a dir, tenen elements comuns però són prou diferenciats, són els que condueixen al trencament d'octubre del 34. Situats en la conjuntura crítica ja insurreccional del mateix octubre del 34, si deixem de banda el que és la particularitat del component nacional que es troba amb la insurrecció catalana i de l'altra banda deixem també a part l'excepcionalitat de la guerra social asturiana, vull dir, és una autèntica guerra social que no es repeteix amb aquesta escala en cap altre punt de l'Estat, el que tenim és que octubre del 34 com a moviment insurreccional és un moviment d'ampli abast, és a dir, té un impacte arreu de l'Estat, el que passa que té un impacte amb unes particularitats locals i regionals molt aguditzades. En tot cas, és important tenir que octubre del 34, és important tenir en compte que octubre del 34 té aquest impacte d'abast estatal. Per què? Perquè hi ha tot un seguit d'elements propis de la dinàmica anterior, és a dir, de la dinàmica que s'enceta més o menys al novembre del 33, que es fan presents de manera prou homogènia amb tots aquests brots, amb tots aquests esclats insurreccionals. Quins són aquests elements més o menys clars que comencen a aparèixer amb tota la seva força a partir de novembre del 33? En primer lloc, un element que investigacions recents que estan duent a terme doncs, diversos historiadors, sobretot aragonesos, comencen a evidenciar i comencen a demostrar. Doncs una lentitud, un malestar, una decepció important entre pagesos pobres i jornalers davant la lentitud de les reformes republicanes, és a dir, davant del poc impacte que la reforma agrària ha tingut sobre les seues condicions socials i econòmiques, i al mateix temps un malestar generat pel procés revisionista que s'enceta en matèria agrària a partir de novembre del 33. És a dir, aquest descontentament agrari podríem dir que en diversos punts de l'Estat té un paper protagonista a l'hora de entendre el desenvolupament de la insurrecció. A banda d'aquest malestar de pagesos pobres, de jornalers, trobem també una percepció prou generalitzada per part del moviment obrer de que la victòria electoral de la dreta antirepublicana al novembre del 33 i el posterior ascens de la CEDA al govern, ja a l'octubre del 34, signifiquen el primer pas de la liquidació del moviment obrer organitzat. És a dir, això, que és una percepció, diríem, més aviat subjectiva, té uns elements més materials, més estructurals, que li donen consistència. És a dir, sobretot les conseqüències més agudes de la crisi econòmica internacional del 1933 i 34 fan que aquesta percepció d'amenaça es consolidi. Al costat d'aquest impacte, podríem dir, de la crisi econòmica internacional, la reacció patronal que s'intensifica a partir de novembre del 33 acaba donant una mica més de solidesa a aquesta percepció. I per últim, el component antifeixista que es comença a estendre a partir del 34, a finals del 33, entre bona part de l'obrerisme europeu, diguem que és el que posa la gota, és a dir, el que acaba de fer quallar tota aquesta percepció d'amenaça directa per part de la CEDA. En darrer lloc, trobem un altre element important que fa referència a tots els diversos grups, a tot el món de les esquerres republicanes espanyoles. Per a les esquerres republicanes espanyoles, el que s'ha produït a partir del novembre del 33 ha estat un procés de degeneració de la República del 14 d'abril i, per tant, el que cal, no només ho pensen les esquerres republicanes espanyoles, ho pensen els republicans catalanistes, és redreçar la direcció política de la República cap a l'esquerra, intentar reactivar, reformular el programa de reforma social inicial de la República i al mateix temps garantir que el que es consideren els enemics de la República, fonamentalment la CEDA però també els leroxistes, doncs no tinguin una via d'accés directe al govern. Com va plantejar ja fa temps l'Enric Ucelà, i això de citar una persona que tens aquí al costat és una cosa que em fa com una mica estranya, però és a dir, com va plantejar l'Enric doncs ja fa molt temps, aquesta percepció de degeneració de la República del 14 d'abril
significava també la interrupció de l'ascens socioprofessional de tot un seguit de quadres polítiques, de quadres polítics cap a la política estatal. D'acord? És a dir, la percepció aquesta negativa tallava també una via d'ascens directe a les estructures de l'Estat, a la consolidació de l'Estat, que no era un element menor per entendre tot el que es produeix a l'octubre del 34. Després reprendrem aquesta idea perquè ens va bé per entendre algunes coses que es produeixen en el canvi de models de vertebració de l'Estat i en el canvi en els projectes nacionals dels republicans d'esquerres espanyols. Per tant, aquests aspectes es troben, aquests tres aspectes, amb ritmes i amb marcats contrastos més o menys en la base de totes les insurreccions que es produeixen al conjunt de l'Estat. Per què és important tenir en compte fonamentalment un escenari català particular i, de l'altre costat, aquesta dinàmica general espanyola, que també té moltes particularitats regionals, però que la podem definir a grans trets com l'hem definit? Doncs perquè precisament són els punts d'intersecció que es van generant entre aquests dos escenaris polítics al llarg del 1934 i la centralitat que Catalunya, com a problema polític general, va adquirir també al llarg del 1934, els que fan que puguem interpretar l'octubre de 1934, puguem interpretar la insurrecció en termes generals d'octubre del 1934, com una temptativa d'oferir un nou projecte de construcció nacional espanyola i de vertebració de l'Estat per part d'aquelles forces polítiques fundacionals de la República del 14 d'abril. Amb una particularitat, és a dir, aquesta temptativa de nova oferta de projecte de construcció nacional espanyol republicà i de nova oferta de vertebració de l'Estat acaba sent absolutament frustrada i, és a dir, com el conjunt de la insurrecció, podríem dir, però té una particularitat que la fa diferent a les tentatives que hi ha hagut amb anterioritat. Aquesta particularitat és que la reformulació del projecte nacional republicà, nacional republicà espanyol, la reformulació o com a mínim el llançar una nova fórmula de vertebració de l'Estat es troba en mans, és a dir, la iniciativa la plantegen els republicans catalanistes i el govern de la Generalitat. I ara veurem, és a dir, això com es desenvolupa i les particularitats que té. Clar, que siguin els republicans catalanistes i que sigui el govern català qui té la iniciativa en aquest procés de reformulació no significa que aquesta tentativa que representa Companys amb el seu gest el 6 d'octubre sigui una qüestió pròpia i que només preocupi a les forces republicanes catalanistes. És a dir, té un impacte més ampli amb el conjunt de les forces republicanes d'esquerres espanyoles i també amb el conjunt, podríem dir, tant de les esquerres com de les dretes, fins i tot antirepublicanes. Per què té un impacte? Doncs perquè precisament la centralitat de Catalunya en la política general republicana al llarg del 1934 el que fa és obligar tant a les forces republicanes d'esquerres, en menor mesura els socialistes, com als diversos sectors de la dreta republicana i antirepublicana a reformular els seus projectes de construcció de la nació espanyola i de vertebració de l'Estat en un sentit o altre. En aquest sentit, no resulta estrany que un home com Marcel·lí Domingo apuntés amb una obra que va escriure a posteriori, és a dir, un cop produït l'octubre del 34, una obra centrada en la mateixa revolució d'octubre, que un dels elements fonamentals de la revolució pacífica republicana continuava sent, en paraules de Domingo, el de constituir lo que en Espanya aún no ha habido, una nación. Una nación, continuaba Domingo, que no es sino la colaboración de todos desde la oposición o desde el poder en la obra de construir un Estado y servirlo libremente. En la mateixa reflexió que feia Marcel·lí Domingo sobre octubre del 34, aquest atribuïa a la república dels republicans, és a dir, a aquella república que considerava que arribava fins al novembre de 1933, l'èxit d'haver assolit d'haver resolt, més que d'haver assolit, el problema de l'autonomia catalana i també l'èxit, diríem, d'haver completat un procés de descentralització administrativa i de vertebració d'Espanya. Clar, aquestes reflexions de Domingo diríem que tenen un petit problema, que és que estan fetes al 1935, un cop el moviment d'octubre on s'havia demostrat com un autèntic fracàs i quan els republicans espanyols havien començat a matisar el seu suport a la ruptura d'octubre.
És a dir, el mateix Domingo, amb aquest llibre, titulat La Revolució d'Octubre, el que feia era definir el trencament que havia suposat octubre del 34 com, més que un atac, una defensa, més que atentar contra la legalitat, tendió a evitar que la legalitat fos sequestrada, és a dir, això és la percepció que plantejava Domingo, però al mateix temps recordava que l'estat espanyol, a diferència del que havia succeït a Àustria, dentro de la llei és possible la recuperació total de la república. És a dir, hi havia ja un cert, diríem, un cert procés de matització. Amb els mesos anteriors a la Revolució d'Octubre, molt especialment els diversos moviments que havia fet Companys des del govern de la Generalitat i el conflicte constitucional que s'havia produït entre el govern català i el govern de l'Estat s'havien observat per part de les esquerres republicanes espanyoles com una possibilitat de generar un nou moviment refundacional de la república a través d'un cert trencament, que, com que de manera inevitable aquest cert trencament amb la lògica dels republicans espanyols havia de venir per part dels republicans catalanistes, perquè els republicans espanyols tenien un marge de maniobra més aviat escàs, doncs aquest trencament suposava inevitablement un cert canvi en l'estructuració territorial de l'Estat i en la seva vertebració. És a dir, a l'alçada del 1931, no, ara tirem uns anys enrere, els diputats d'Esquerra Republicana, en el marc del procés de debat constitucional, en el marc del procés constituent, s'havien quedat gairebé sols sostenint, podríem dir, les tesis federalistes. No? Que havien aconseguit un suport més aviat escàs i tant els republicans d'Azaña, els socialistes, els radicals de les RUCs, els radicals socialistes de Domingo, doncs, com a tot com a forces que formaven part del govern, havien rebutjat l'aposta federalista d'estructuració de l'Estat. Inicialment, la república, no, el que en surt del resultat constituent, és la definició d'un estat integral que és compatible amb l'autonomia de municipis i regions i en surt un estatut d'autonomia de Catalunya que no és res més que una concessió del poder constituent espanyol i no un acte de sobirania propi de Catalunya com pretenia el projecte de l'Estatut de Núria del 31. Aquest procés, és a dir, aquesta fórmula de vertebració territorial de l'Estat, amb el cas del conjunt dels republicans d'esquerres espanyols i també dels socialistes, s'acompanya inicialment de la vocació de construir una nació espanyola de ciutadans republicans que, com va estudiar Sandy Olguín, el que pretenia era crear una identitat nacional espanyola secularitzada, modernitzadora i de base castellana amb clars components tant cívics com etnoculturals. Diríem que això és el projecte de construcció nacional inicial que es posa en marxa el 1931. Clar, dins d'aquest projecte de construcció de l'Estat-Nació iniciat el 1931, l'autonomia catalana fins a la Guerra Civil representa, podríem dir, una certa excepcionalitat. Per què? Doncs perquè a la pràctica aquesta autonomia regional que permet l'Estat integral únicament s'exerceix, únicament s'aplica en el cas de Catalunya. I això, també recollint una altra idea de l'Enric, això què genera? Genera un dualisme institucional, no? És a dir, una mena de dualisme de dos sistemes polítics amb dues capitals, dos sistemes de partits, que es manté fins més o menys el novembre del 1933. És a dir, aquesta dualitat, diríem, institucional, més que tenir la seva base en la Constitució, en el procés constituent de la República, té la seva base en l'acord fundacional de les diverses formacions polítiques que donen lloc a la proclamació de la República. És a dir, aquesta dualitat institucional té el seu màxim grau de legitimitat, podríem dir, amb aquell acord entre republicans i socialistes espanyols d'una banda i entre republicans catalanistes de l'altra, més que no pas amb la vertebració, diríem, jurídica o constitucional de l'Estat. Què és el que succeeix? Doncs que a partir del novembre del 1933 aquesta excepcionalitat catalana comença a convertir-se en problemàtica des d'una perspectiva catalana. Per què? Perquè el que ha succeït és que un dels seus components fonamentals, no, la seva part, podríem dir, espanyola, formada per socialistes i republicans d'esquerres, s'ha esfondrat. I en canvi, la part catalana
no només continua sobrevivint, és a dir, no només l'esquerra ha aconseguit reformular un govern de concentració al gener del 1934, sinó que ha sortit victoriosa d'unes eleccions municipals al mateix gener del 1934 i diguem que aconsegueix una legitimació i una força que feia temps que no tenia. D'acord? Per tant, el contrast aquí resulta més que evident. Tenim una de les parts d'aquest dualisme que s'ha sabut reformular, que ha sabut, diríem, vehicular la seva estratègia política per uns nous camins i enfortir-la, l'altre component d'aquest sistema, podríem dir dual, els republicans espanyols, es mouen amb la desorientació més absoluta, més o menys fins al 1934, quan s'aconsegueixen reformular, i els socialistes el que fan és iniciar una mena d'eixir cap a l'esquerra, més aparent que real, i donar per tancada, podríem dir, la seva col·laboració governamental. A partir d'aquest moment, és a dir, a partir de que s'ha enfonsat un dels components d'aquest sistema dual a nivell institucional, tant el govern de la Generalitat, és a dir, el govern català, com els republicans catalanistes, com el que en termes generals s'anomenava el problema català, guanyen, comencen a convertir-se en un element central de la política general espanyola. És a dir, fins al punt que la Catalunya republicana, de facto, passa a ser la direcció política dels republicans d'esquerres d'àmbit espanyol i fins al punt que Companys es converteix en una mena de cap oficial de l'oposició republicana tant al govern marxista com a la FEDA, que és qui sosté aquest govern. Clar, en aquest context, amb aquesta centralitat del problema català en el marc de la política general espanyola, els diferents projectes nacionals, tant de dretes com d'esquerres, es veuen obligats a reformular-se en funció de la seva posició respecte a Catalunya. Tot aquest procés de centralitat del problema català de la Catalunya autònoma en la política republicana es vehicula a través fonamentalment de la llei de contractes de conreu. És a dir, ara tampoc explicar una mica tota la problemàtica de la llei de contractes de conreu ens portaria molt temps i ens desviaria una mica del nostre objectiu, però com sabeu la llei de contractes s'aprova a l'abril del 1934 després d'una tortuosa discussió parlamentària, poc després de ser aprovada la Lliga i els radicals de Catalunya plantegen recurs d'inconstitucional, és a dir, plantegen una incidència al govern de Madrid per tal que el govern de Madrid doncs, plantegi recurs d'inconstitucionalitat davant del Tribunal de Garanties Constitucionals i a partir d'aquí podríem dir que s'encerra tot el conflicte constitucional en base a la llei de contractes de conreu. La conseqüència més directa de tot aquest conflicte, que és més aviat jurídic, és que en primer lloc posi en dubte la legitimitat de l'autonomia catalana i en segon lloc el que facilita és que la dreta antirepublicana, és a dir, que la FEDA i tot el que està encara més a la dreta de la FEDA agafin la qüestió de Catalunya com el principal cavall de batalla del desmuntatge de l'obra del primer bienni. D'aquesta manera, què és el que succeeix? Doncs que un conflicte intern del camp català passa a convertir-se en un conflicte central, és a dir, passa al primer pla de la política espanyola i es converteix en un conflicte constitucional, en una autèntica crisi constitucional entre l'únic govern autònom i el govern central de la República. Clar, en clau de política, és a dir, en clau interna catalana, aquest conflicte constitucional fonamentalment serveix per què? Doncs per augmentar la legitimitat del govern de la Generalitat, per augmentar l'hegemonia de l'esquerra republicana i per anul·lar les diverses opcions alternatives que puguin disputar aquesta hegemonia. Ara bé, en clau espanyola, diríem, el problema català resulta enormement efectiu per a vehicular diverses estratègies polítiques tant per part de la FEDA com per part de les esquerres republicanes i dels socialistes. És a dir, és un element central per a resoldre el problema més o menys plantejat entre dretes i esquerres. Els que saben utilitzar millor la qüestió catalana en clau espanyola són Gil Robles i la FEDA, és a dir, converteixen la qüestió catalana en, podríem dir, peça central de tota la seva estratègia política. Per què? Doncs, és a dir, Gil Robles utilitza la qüestió catalana per a realitzar diversos passos tàctics que el portaran fins a la seva presència al govern, no? diversos passos tàctics, podríem dir, detallats,
I no només la qüestió catalana és útil perquè permet, diríem, generar aquesta atmosfera que converteix a la FED en la principal força capacitada per a governar, per mostrar la debilitat del govern dels radicals, per portar els radicals a escorar-los més cap a la dreta. No només és útil per això, sinó perquè per a la FED és especialment útil perquè recull les, no dos de les seves grans motivacions, però sí dos dels grans elements que conformen el seu programa polític. La defensa de la propietat agrícola i l'odi cap a tot allò, podríem dir, català o catalanista. És a dir, el conflicte constitucional recull aquests dos elements. I per tant, per a la CEDA això és un element de primer ordre per a vehicular la seva estratègia. És a dir, vehicular la seva estratègia què vol dir? Doncs vol dir des d'acabar liderant políticament, és a dir, acabar capitalitzant políticament les demandes dels propietaris de l'Institut Agrícola Català de Sant Isidre, això d'una banda, els homes de la CEDA Catalunya acabaran dirigint les demandes dels isidristes, un tipus com Cirera i Voltà, quan un cop impulsen l'Acció Popular Catalana aquí a Catalunya, acabaran dirigint tot això, però també el que permet molt especialment és mostrar les debilitats del govern radical i plantejar la seva fortalesa amb un procés, diríem, de feixistització. En aquest sentit, podem dir que la qüestió catalana permet a la FEDRA i al conjunt de les dretes antirepublicanes, un cop s'havia superat aquell xoc que havia significat la proclamació de la República el 1931, doncs la qüestió catalana permet reactivar el projecte nacional espanyol unitarista, centralitzat i castellanitzador de les dretes antirepublicanes. És a dir, això ja es comença a fer amb el debat de l'Estatut a les Corts Constituents, però diríem que al llarg de la crisi constitucional de 1934 és quan això s'enforteix amb una novetat. És a dir, aquest projecte nacional espanyol s'enforteix per què? Perquè s'acompanya de l'adopció de noves formes d'estat, de tipus corporativista, de tipus feixista, que s'agafen dels diversos exemples europeus. És a dir, es produeix aquest procés de complementació d'aquests dos elements. Pel que fa als republicans d'esquerres espanyols i en menor mesura als socialistes, doncs bé, la centralitat de Catalunya, que es fa més que evident al llarg del 1934, també els serveix per a vehicular les seves estratègies i per agafar embranzida política. Un home com Azaña, doncs, caracteritzarà el govern de la Generalitat de manera reiterada com l'últim poder republicà que queda en pie en Espanya i com l'últim bastió que li queda a la República, i el mateix Companys doncs, reconeixerà amb un home que es mou entre Madrid i Catalunya com Amadeu Hurtado, que no es paren de rebre, diríem, comunicacions de les forces republicanes espanyoles que fan seues del plet català i el converteixen en un plet general de la República i que les mateixes forces republicanes espanyoles doncs, envien emissaris a Catalunya de la mateixa manera que el govern de la Generalitat té emissaris doncs, al nord de la península del País Valencià per si fos possible realitzar algun moviment general d'esquerres a l'entorn de l'agitació de Catalunya. Són converses que queden recollides entre Hurtado i Companys al seu propi dietari. Per la seva part, els socialistes. Els socialistes, doncs, també diguem que mostren reiteradament el seu suport als homes de l'esquerra, sobretot el seu suport si es produeix algun tipus d'atac contra l'autonomia catalana, i d'aquesta manera, doncs, no només l'Argo Caballero recull, diríem, aquestes mostres de suport, sinó que a l'estiu del 1934 es produeixen diversos contactes entre Juan Simeón Vidarte, que forma part de la comissió d'enllaç encarregada d'organitzar aquell movimiento francamente revolucionario que en deia Largo Caballero, i Companys, altres homes de l'esquerra, i fonamentalment per intercanviar coneixements sobre els plans respectius. En tot cas, respecte al que ens interessa, si agafem el cas del PSOE, el PSOE, podríem dir que a l'alçada del 1931, és a dir, amb els primers passos de la República Espanyola, el seu projecte, o com a mínim la seva posició sobre la nació i l'estat espanyol, podríem dir que és una posició nacionalment unitària, no? És a dir, en termes nacionals hi ha un únic subjecte de sobirania, i pel que fa a la vertebració de l'estat, el PSOE es fa seu un autonomisme limitat, que es considera com a mal menor. No? És a dir, el mateix juliol del 1931,
el PSOE rebutja diferents propostes d'adoptar la fórmula de vertebració d'un estat federal, plantejades entre altres per delegats catalans i delegats d'altres punts, i diríem que es queda amb aquests marges, és a dir, una concepció nacionalment unitària, una política de construcció d'organització territorial de l'Estat autonomista però limitada. Pel que fa a tot el seguit de partits republicans, en els primers passos doncs, també de la Constitució, en els primers passos de la institucionalització del nou règim, apareix, diríem, una constatació força evident que es mostra, diríem, amb molta força amb el debat constitucional. Aquells plantejaments federalistes, uninacionals, més o menys de base primarvalliana, s'han convertit en absolutament secundaris dins les forces republicanes d'esquerres. És a dir, a l'alçada del 1931, a grans trets podríem dir que entre tot aquest món variat del republicanisme més o menys d'esquerres, hi ha un sector que manté una posició nacional que en podríem dir d'unitarisme tendencialment centralista, això, són, és a dir, això Justo Veramendi ho ha treballat molt a fons i tots aquests plantejaments diríem que són més aviat seus, aquest unitarisme tendencialment centralista hi hauríem de situar els radicals de les RUTs de manera preeminent i tot el seguit de petites formacions republicano-conservadores, que algunes sobreviuen els primers anys de la República, d'altres no. L'altra gran família dins d'aquest variat món republicà respecte a la concepció nacional i l'estructuració de l'Estat és la que podríem anomenar com la que es fa seu un autonomisme limitat que considera que les demandes d'autonomia, de regionalització, s'han de tirar endavant, s'han d'aprovar no perquè siguin consubstancials a la democràcia republicana, sinó perquè són necessàries per assegurar el futur del règim. Amb aquest autonomisme limitat hi trobaríem doncs, des de l'Acció Republicana d'Azaña fins als republicans radicals socialistes de Marcel·lí Domingo. En tots els casos, és a dir, en aquests dos casos, el que hi trobem, és a dir, tenim la vertebració de l'Estat, però hi trobem una concepció nacionalment unitària d'Espanya. És a dir, això diríem que ens serveix pels republicans d'esquerres i ens serveix també pel PSOE. És a dir, això amb aquesta fase d'institucionalització, amb aquesta fase constituent de la República. Al llarg del 1934, què és el que es produeix? Doncs es produeix que, degut a la crisi constitucional, que entre molts altres factors acaba portant doncs, el trencament d'octubre del 34, es produeix un cert trànsit, una certa modificació en el projecte d'estructuració de l'Estat dels republicans d'esquerres d'àmbit estatal. És a dir, sobretot aquest trànsit ve motivat per l'impacte de la qüestió catalana. Tant, hem de tenir en compte, vull dir, clar, aquí tampoc, perquè si no no acabarem mai, a més em sembla que ja m'estic allargant, però hem de tenir en compte que els republicans d'esquerres al llarg del 1934 pateixen un procés de reformulació, un procés de reformulació orgànica que donarà lloc a l'aparició d'Izquierda Republicana, d'una banda, doncs, de, podríem dir, de les restes del naufragi azanyista i de les restes del naufragi dels radicals socialistes de Marcel·lí Domingo, i de l'altra doncs, apareix la Unió Republicana, que fonamentalment recull aquell sector més podríem dir, marcadament democràtic dels radicals liderats per Martínez Carrió. Bé, aquest procés de reestructuració va acompanyat, podríem dir, d'una reformulació dels plantejaments nacionals i dels plantejaments de l'organització territorial per part dels republicans d'esquerres. Què és el que es produeix al llarg del 1934? Doncs aquestes forces republicanes passen de fer-se seu, d'adoptar un autonomisme limitat que, com hem dit, s'havia de concedir com a mal menor davant dels nacionalismes subestatals per a la supervivència del règim republicà, a una plena assumpció de l'autonomisme com a element consubstancial de la nació espanyola. I com a element consubstancial de la nació espanyola, per exemple, recullen doncs, els primers documents, els primers plantejaments d'Izquierda Republicana, que a la llarga ha d'acabar conduint a l'organització regional de l'Estat. En el mateix sentit, Unió Republicana doncs, també comença a concebre l'Estat amb un caràcter autonòmic, amb un caràcter regional, que diríem, fa que l'adopció de l'autonomisme deixi de ser una qüestió merament tàctica
per a que passi a ser una qüestió, podríem dir, pròpiament estratègica. Clar, això es produeix al llarg del 1934. I al llarg del 1934, un cop doncs, es va produint progressivament aquests canvis, ens situem en l'escenari d'octubre en el que la proclamació de Companys de l'Estat català el que suposa és un trencament amb el govern, amb el govern i les institucions, diríem, de l'Estat, un trencament amb les institucions falsejades, com diria el mateix Companys, i aquest trencament el que fa és atorgar una nova forma política tant per a Catalunya com per a la resta de l'Estat. Companys, el que fa a través de la seva acció de força, en termes de plantejaments, diríem, nacionals i d'Estat, el que fa és introdueix l'aspiració federal, que havia sigut, doncs, més o menys una aspiració tradicional del republicanisme catalanista, no fa present, o com a mínim no hi ha cap component en la seva proclamació que s'assimili o sigui pròxim als plantejaments separatistes, i l'acció de Companys, que sí que és veritat que s'acompanya d'una acció per part d'altres membres del govern en clau d'estratègia separatista, l'acció de Companys el que planteja és l'aspiració federal, és a dir, una proposta clarament federal, l'aprofundiment del projecte democràtic reformador, la compenetració amb les esquerres espanyoles, la defensa de l'autonomia catalana i una voluntat que ha anat explicitant el mateix Companys al llarg del 34 d'intervenció en el marc republicà espanyol. D'acord? És a dir, l'acció, el gest de força de Companys posa sobre la taula tot això. A la pràctica, aquesta acció de Companys i de la majoria del govern català el que feia era posar en un primer pla un projecte de vertebració de l'Estat propi del federalisme plurinacional, és a dir, propi d'un federalisme que concebia Espanya com un conglomerat de diverses nacions, i al mateix temps representava el principal projecte de la reformulació estatal i nacional del conjunt de les forces republicanes d'esquerres, que implícitament podríem dir que van secundar els republicans espanyols, tot i que després veurem que a posteriori doncs, hi ha un procés de matització i de, diríem, de canvi de posició respecte a aquest posicionament. És a dir, per què els republicans espanyols a la pràctica de facto secunden, donen, atribueixen aquesta iniciativa a Companys? Doncs perquè per aquest moviment que s'ha anat produint al llarg de l'octubre del 34, però per una altra qüestió també molt important, que els republicans espanyols tenen un marge de maniobra més aviat escàs amb el context de 1934. És a dir, a diferència dels socialistes, les esquerres republicanes espanyoles diuen que es mouen amb un ambient, amb un context de precarietat organitzativa i de falta d'influència política. Per tant, el trencament que el 5 d'octubre, un dia abans, fan Izquierda Republicana, fan Unió Republicana, i de manera més sorprenent fa el Partido Nacional Republicano de Sánchez Román amb les institucions de la República i el posicionament públic que aquests plantegen d'acudir a defensar la República per tots els medis, en el cas d'Izquierda Republicana, el que comportava a la pràctica era l'assumpció que el lideratge d'aquest trencament quedava vinculat a l'acció dels republicans catalanistes i del govern de la Generalitat. I per tant, agradés més o menys, com després mostraria Zanya en el seu llibre sobre la rebel·lió, sobre mi rebel·lió en Barcelona, anava vinculat aquest trencament a les demandes de més autogovern i a la concepció federal de l'Estat que plantejava Esquerra Republicana, que plantejava el govern català i que eren les majoritàries dins el conglomerat del republicanisme catalanista. Per tant, en què ens trobem? Ens trobem que l'impacte de la qüestió catalana al llarg del 1934 el que produeix és una lenta reformulació en els projectes nacionals i en les fórmules de vertebració de l'Estat dels republicans d'esquerres espanyols, i aquestes forces no arriben a fer el salt de l'autonomisme cap al federalisme, tot i que amb els punts crítics de la crisi constitucional hauríem de veure fins a quin punt flirtegen amb els plantejaments federalistes, i és a dir, no acaben de fer aquest salt, però sí que atribueixen d'una manera molt clara el lideratge de la reformulació del projecte republicà en el seu conjunt al govern català i als republicans catalanistes. I això sí que és un canvi, podríem dir, un canvi important. Amb aquest procés de reformulació que es produeix al llarg del 1934,
hi ha un altre element que hauríem de veure si té importància o no. És a dir, l'impacte de la qüestió catalana podríem dir que resulta més o menys clar. Al costat de l'impacte de la qüestió catalana, aquella idea que hem parlat abans de la redempció de les províncies d'octubre del 34 com una revolució que recull el descontentament provincial, hauríem de veure quin paper juga amb aquest canvi de model d'estat i de model de nació per part de les esquerres espanyoles. Per què? Doncs perquè fins al 1933 la coalició republicano-socialista i partits més o menys de quadres republicans com els que representaven els partits d'Azaña, els partits de Domingo, tenen amb el poder de l'Estat, tenen amb les estructures de l'Estat una forma de vehicular les seues clienteles i la seva base electoral. És a dir, tenen una forma més o menys homologada d'ascens a la política estatal, no? A través no només de les estructures ministerials del control del govern, sinó també a través dels governs civils i fins i tot a través dels ajuntaments. A partir del novembre del 33, què és el que succeeix? Doncs que la intervenció directa d'aquest tipus de forces a l'administració central queda, diríem, en un segon pla, i al mateix temps governs civils, càrrecs de l'administració central i fins i tot ajuntaments, que en molts casos al llarg del 1934 es veuen destituïts pel Ministeri de la Governació, Salazar Alonso diríem que amb això es converteix en capdavanter, trenquen aquesta dinàmica d'ascens i estructuració social del conjunt de les esquerres republicanes espanyoles que tenen la seva base fonamentalment a moltes de les províncies castellanes d'arreu de l'Estat. Per tant, si aquesta base, diríem, aquesta fórmula, aquesta via d'accés queda tallada, l'adopció de la fórmula de l'estat autonòmic i l'adopció de la descentralització regional fins a convertir l'estat espanyol en una mena d'estat autonòmic pot ser una bona via per continuar creixent, per reformular la força d'aquests partits polítics i per mantenir la seva base electoral i la seva clientela. Per què pot ser una bona via? Doncs per una qüestió podríem dir molt clara, perquè l'exemple català, i això és una cosa fàcilment constatable, el que demostrava és que a través del bastiment, a través de la construcció d'unes institucions autonòmiques, un partit republicà, un partit com Esquerra, amb una debilitat orgànica inicialment considerable, podia convertir-se en hegemònic i podia garantir no només un ascens, és a dir, un clientelisme a les seves bases socials, sinó mantenir l'èxit electoral. És a dir, a banda de l'impacte de la qüestió catalana, hi ha aquesta altra via que hauríem de veure si té recorregut o si és pertinent plantejar-la com a hipotètica. És a dir, la possibilitat de l'estructuració autonòmica de l'Estat com a forma de mantenir, diríem, aquestes expectatives d'ascens socioeconòmic, d'ascens professional de les clienteles i de les bases electorals dels partits republicans espanyols. Per acabar, en la dinàmica del conjunt de l'Estat al llarg dels anys 30, en primer lloc hi trobem que la proclamació de la República i el procés constituent amb l'autonomia catalana pel mig suposen un primer moment fundacional de la construcció de l'estat-nació espanyol dels republicans i dels socialistes. D'acord? Aquest primer moment es basa en l'existència d'un únic subjecte de sobirania i en una estructura centralitzada que permet el desenvolupament de les autonomies regionals. Durant la Guerra Civil, a partir del juliol del 36, com ha analitzat de manera més que solvent, de manera excel·lent, José Manuel Núñez Seixas, podríem dir que es produeix el segon gran moment de la construcció de l'estat-nació espanyol dels republicans i també dels socialistes amb el mateix sentit que el 1931. És a dir, durant la Guerra Civil el que es produeix és la construcció de l'estat-nació amb una direcció unitarista i centralitzada en la que l'esforç de guerra havia de servir doncs, per crear una solidaritat nacional espanyola dels antifeixistes i en la que aquest esforç de guerra al mateix temps havia de reduir a la mínima expressió aquelles manifestacions plurinacionals de l'Estat. Aquest projecte, és a dir, aquesta segona fase de la construcció de l'Estat-nació espanyol, és el que Núñez Seixas ha caracteritzat com el neopatriotisme republicà, que una figura com Negrín encarna a la perfecció. No? Tenim aquests dos grans moments
de construcció de l'estat-nació espanyol dels republicans. Entre aquests dos grans vèrtexs hi trobem la cruïlla d'octubre del 34 i, de manera més general, tot el punt crític del 1934, en què el projecte de construcció de l'estat-nació espanyol dels republicans d'esquerres sembla que va cap a una altra direcció. És a dir, pel que hem anat veient, la vertebració de l'estat podríem dir que va cap a la construcció d'un estat autonòmic, i hauríem de veure fins a quin punt també aquesta reformulació va cap al qüestionament de l'existència d'un únic subjecte de sobirania. És a dir, això és un element que s'ha de treballar. No està clar que es produeixi aquest qüestionament. Amb aquesta cruïlla, amb aquest punt crític del 1934, el paper capdavanter en aquest procés de trànsit, de reformulació de la vertebració i de la nació espanyola, el té el govern català i el tenen els republicans catalanistes, que efímerament podem considerar que aconsegueixen portar a la pràctica un dels objectius històrics del catalanisme polític. És a dir, és tan efímerament que té la transcendència que té. Però aconsegueixen, a través de l'autonomia, liderar la modernització del conjunt de l'estat-nació espanyol. Clar, tot això, octubre del 34, acaba, diríem, amb un fracàs sonat, i per tant és una temptativa que es converteix, diríem, absolutament en frustrada. I aquesta temptativa absolutament frustrada, sembla que hi ha alguns indicadors que mostren que s'intenta, podríem dir, reeditar o reformular amb la campanya electoral del febrer del 36, però el cop d'estat de juliol del 1936 fa que aquest lideratge dels republicans catalanistes no es pugui reeditar, i al mateix temps el cop també de força de juliol del 36 i la dinàmica de guerra fa que reformular una col·laboració entre republicans d'esquerra i socialistes per una banda i el govern català i els republicans catalanistes per l'altra, en un sentit autonomista o fins i tot en un sentit federal, es converteixi absolutament en inviable en un moment d'esforç de guerra i de centralització. I amb això... original. Val a dir-ho. Bé, en primer lloc agrair a la gent del Grenys, especialment al professor Josep Pic, pel gran representació i professor Enric Ucelay,
de permetre'm tornar a la meva, a la nostra universitat, perquè com bé us ha comentat, jo també abans estava en aquesta universitat, i bé, voldries començar fent una doble excusa, excusar-me perquè no he pogut assistir a la resta de les jornades, perquè no sempre es pot combinar vida professional i devocions com un voldria, no? I després pel títol de la conferència, perquè si us heu fixat, les jornades tenen un parèntesi temporal que van del 31 al 34, més o menys, i jo vaig a parlar de la repressió franquista, que evidentment no entra ni del 31 ni del 34. Per tant, intentaré fer una mica de combinació de totes dues i estar una mica a l'alçada del que és una conferència de clausura, i que bé, que serà breu, però ja anirà bé, perquè així acabarem més aviat. Bé, comencem. El títol, com us deia, és la repressió franquista a la Universitat Espanyola. I es fa difícil entendre això de la repressió franquista si no tenim en compte, per una banda, el període republicà i per l'altra el fracàs del cop d'estat que va desembocar en la postura de guerra civil. La primera circumstància, és a dir, la república, diguem-ne, és quan es planta el que es podia dir la llavor de la violència verbal, mentre que el fracàs del que serà el cop d'estat i postura de guerra civil doncs permet el pas de la violència verbal a la violència física. Al llarg d'aquests primers mesos de guerra s'acaba de forjar en el bàndol insurgent un discurs que és una barreja de conservadorisme corporativista, això que abans també feia referència en Manel, catolicisme ultraortodox, nacionalisme excloent, feixisme, una mica de barreja de diferents elements. És a dir, allò que coneixerem amb el nom de nacionalcatolicisme i que es complementaria amb un odi profund cap a la Segona República, els partits d'esquerres, els nacionalismes perifèrics, aquesta importància que té el fet català en la creació d'un imaginari per part del que després seria el bàndol insurgent, i també contrari a la democràcia en general. La violència va passar a ser considerada com una mesura sanitària, i de fet els discursos de l'època s'omplen de referències itinistes. Us llegeixo una de tantes, no? Diu: la depuración ha hecho desaparecer de nuestra universidad el dolor de sus miembros podridos, de los desertores en quienes no les interesaba de ella más que la nómina, o de los traidores que la utilizaban para encubrir con la noble prestancia de sus títulos los designios tenebrosos que mordían sus almas renegadas. Sempre m'ha sobtat aquest castellà d'aquest període, és un castellà molt, molt rimbombant. Bé, doncs, la violència franquista no va ser fruit d'incontrolats o limitada al període bèl·lic, sinó que es va convertir en un tret definitori del propi règim, exercint aquesta violència en plena consciència, perquè allò que no s'havia pogut aturar a les urnes s'aturaria amb les armes. No es tractava tant d'una violència reactiva com d'una violència preventiva. Tenim diferents historiadors, potser qui ho ha formulat millor és un historiador d'Extremadura, que és José María Lama, no?, que ens explica que la guerra civil va ser guerra civil allà on va haver-hi resistència, però que en molts llocs d'Espanya no va haver-hi una guerra civil. A molts llocs d'Andalusia Oriental o d'Extremadura, l'única cosa que va haver-hi va ser un període d'extermini. La repressió servia per tant per castigar l'enemic, per sotmetre els indecisos, que veien què podia passar si no es mostraven doncs, com s'havien de mostrar, però sobretot la violència tenia un tercer tret, que és molt més important i que sovint no hem destacat prou, que és que ajudava a coaccionar els vencedors. Perquè darrere de cada sanció hi havia un benefici o una prebenda, perquè no oblidem que la repressió era exercida pels propis companys. És a dir, el franquisme no era només Franco, i no va ser Franco particularment qui va exercir la repressió. Segons relatava Pedro Lane Entralgo, es deia: ¿quién es masón? El que va por delante en el escalafón. No era una frase feta. Jo tinc documentats casos com un catedràtic de farmàcia de Santiago de Compostela, que el seu ajudant el denuncia i es queda amb la càtedra, la farmàcia i el cotxe. No demana la dona, suposo, però diguem-ne que es queda amb tot. Perquè, com us deia, tan important era eliminar l'enemic com construir-ne una alternativa ideològica i una alternativa també social. I per fer-ho calia comptar amb la participació activa d'almenys d'una part d'aquesta societat espanyola. En el cas de la universitat això és evident. Com us deia, càtedres, laboratoris i seminaris són vistos com un botí de guerra a repartir-se. El que va ser vicerrector de la Universitat de Madrid ja en període franquista, Julio Palacios, descrivia amb cruesa la situació en un informe secret adreçat a les altres instàncies franquistes. Deia: son tantas las personas de valor científico que han traspuesto las fronteras de España que la situación actual es verdaderamente desoladora y resulta agravada porque el gran número de elementos que por su escaso valor habían sido justamente postergados se comportan como si la guerra no hubiese sido otra cosa que unas elecciones ganadas y piensan que ha llegado la ocasión de ocupar todos los puestos que antes se hallaban en poder del adversario.
A més, com a, en els centres educatius superiors, havien de participar en aquesta construcció d'una nova legitimació i tradició. És a dir, havien de ser coherents i submisos amb el que havien sigut els principis nacionalcatòlics imperants. El que va ser fundador del CSIC, va arribar, Imáñez Martín, va arribar a proposar una frase que era «Por la ciencia hacia Dios». Fue una mica la idea que estaria de la ciència en aquest període. De fet, el mateix Franco, en una de les seves rares al·locucions davant d'una assemblea de mestres, l'any 37 deia «En los frentes de batalla se combate con las armas, más poco importaría que allí alcanzáramos la victoria si no cumpliéramos nuestra obligación de desarmar moralmente al enemigo, formando su conciencia hasta elevar su corazón en esta otra batalla de la que vosotros, los maestros, tenéis que ser los oficiales y los generales. Sois vosotros quienes tenéis que desarmar a la España roja». És a dir, el que es volia garantir amb el sistema educatiu i amb la repressió, al revés, amb la repressió primer i amb la contrarreforma educativa posterior, era garantir una fidelitat absoluta. D'aquí que la purga fos encara una purga ideològica, desencadenada amb la guerra, però continuada amb posterioritat durant la postguerra. A poc a poc es va anar vestint un entramat de curador que, sota una apariència suposadament administrativa o professional, venia a donar cobertura a les sancions ja executades durant els primers mesos i a garantir que tothom hagués de superar un procediment només apte pels addictes al nou règim. És a dir, no n'hi havia prou amb sortir-ne exempt, havies de sortir amb una adhesió inquebrantable, és a dir, amb una mostra de què participaves. De fet, en algun dels escrits del que seran els tribunals de curadors, a vegades es castiga amb més duresa la tebiesa. Es considera que la tebiesa és encara més perillosa que no la militància contrària. Les conseqüències de la repressió no s'amagaven. Els propis franquistes eren conscients del que suposava i, de fet, s'assumien com un mal necessari. Es deia, el desmoche ha sido tremendo porque tremenda era la plaga. En un atac de sinceritat, el que va ser el primer ministre franquista d'Educació Nacional, Pedro Sainz Rodríguez, deia que la fractura suposada per la depuració franquista només era comparable amb la immigració de los afrancesados a raíz de la Guerra de la Independència. És a dir, s'era conscient d'allò que s'estava fent. En què va consistir la repressió en el món universitari? En primer lloc, cal tenir en compte el caràcter difícilment comparable per la seva amplitud, extensió i contundència de la repressió franquista en general. De fet, és el fet que coincideixin aquests tres adjectius, que siguin simultanis, allò que diferencia la violència del règim espanyol de la que s'està produint en altres règims contemporanis europeus, dictadures contemporanis europees com Itàlia, Alemanya o Portugal. És a dir, encara que a tots quatre règims comparteixen aquest temor a la dissensió espiritual i ideològica més que a l'acció abierta, perquè és fàcil aplastar la rebel·lió, però les idees suelen difundir-se insidiosa i inconteniblement, que tots compartien, diguem-ne, aquesta por a les ideologies que podien desnaturalitzar el ser autèntic de les seves respectives pàtries, en el cas espanyol es dona doncs, una violència, doncs, com us deia, extensa, àmplia i contundent. Després d'un primer període de violència preventiva, la que esclata amb el juliol del 36, a partir del 1 de novembre del 36, a poc comença a legalitzar-se la repressió. No és que s'aturi la violència continua, però es comença a construir aquest entramat que ha de legalitzar allò que s'ha fet i allò que es farà. És a dir, que els que havien, si en un primer moment els botxins i executors anaven al capdavant, ara darrere, progressivament, comencen a arribar doncs, els jutges, els administratius, els metges, etc. Hi ha una frase que m'agrada molt d'un historiador del dret que diu «Cuando las gentes se pegan o se matan, llegan después los juristas para explicar por qué se pegaron o mataron». Una mica, això que també fan els economistes amb les crisis o els homes del temps amb les tempestes, no? És a dir, primer succeeix, després ja ho explicarem. La repressió va adoptar diferents formes i entre elles va destacar la depuració professional. Aquest era un procediment que estava legislat, existia des del 19, de llenguatge administratiu, però que aquí s'utilitza amb una clara voluntat política i s'aplica a tot el funcionariat. Qualsevol persona que vulgui treballar a les estructures de l'Estat ha de superar aquesta prova. Molt poca gent està exempta. De fet, en l'àmbit universitari, pràcticament únicament els rectors estan exempts. La resta de gent ha de superar la prova. No perquè sigui un requisit, que també, sinó perquè també era una forma de demostrar
l'adhesió a aquest règim. De fet, la depuració s'estén a altres col·lectius, no necessàriament de funcionaris estrictes. Trobem depuracions professionals en col·legis de metges, en col·legis d'advocats, és a dir, que és un procediment que s'amplia a altres camps. La depuració, positiva, lògicament, es va convertir en requisit previ imprescindible per recuperar el lloc de feina o per accedir a la funció pública. I fins i tot, com us deia, en altres àmbits professionals. En el cas de l'ensenyament i en tant que funcionaris, la depuració va afectar a tots els nivells educatius, primària, escoles tècniques, secundària, universitat. Aquí entraríem tota una sèrie de definicions, de comissions, etc. Si algú li interessa ja li comentaria, però diguem-ne que és potser la part més àrida de l'estudi de les depuracions. En el cas de l'ensenyament trobarem tota una sèrie d'especificacions concretes. Per què això? Doncs perquè es té molt clar la funció de difusió de la ideologia, de control social que té l'àmbit educatiu. Per tant, el franquisme es fixarà molt en això. Calia, com escrivia un dels màxims responsables de la depuració, que va ser Enrique Suñer, deia, l'extirpación a fondo de nuestros enemigos, de esos intelectuales en primera línea, productores de la catástrofe, por ser más inteligentes y cultos, son los más responsables. Enrique Suñer, al seu llibre, La tragedia... Bueno, el títol ja diguem-ne que és... Diu, Los intelectuales y la tragedia española. El títol és bastant definitori. Se sap que Franco el va llegir i el tenia l'altre de la nit. Hi ha uns comentaris elogiosos que fa Franco sobre Enrique Suñer i, de fet, ell serà un dels responsables de la depuració. I vaja, és una persona de bastant incidència. Havíem pensat passar-vos un PowerPoint, però com que he vist que en Josep Pic ja us havia fet dues conferències prèvies, he pensat que el PowerPoint devia estar esgotat. I per tant, perquè no us avorriu, el que sí que us havia pensat passar, passa que estem una mica distants, és una sèrie de papers i documents d'època, perquè us entretingueu. En primer lloc, aquest llibre de les intel·lectuals de la tragèdia espanyola està marcada a la pàgina en la qual és treta la cita, per si vull donar un cop d'ull. I després, un parell de coses més, un anuari, l'únic anuari que va fer la Universitat de Barcelona, perquè és l'anuari del 34-35, un anuari que va quedar inèdit, de fet, si mireu el peu d'impremta, diu que es va acabar d'imprimir el 25 d'octubre del 34. Evidentment no es va arribar a repartir mai. Tinc els dos, perquè es va fer una edició en castellà i una edició en català. Jo porto l'edició catalana. Fa goig mirar què va ser, només pels noms. Ja sé que tampoc és indicatiu de res, no? Però sorprèn, no sé, trobar... Així a l'atzar, la Facultat de Filosofia i Lletres, els vocals professors són Joaquim Xirau, Albert del Castillo, Jordi Rubió, Josep Maria Balcells i el vocal alumne, un tal Salvador Espriu. Per mirar una mica el nivell. Una altra cosa que potser també li faria gràcia a en Manel, que és que arran del tancament de la Universitat de Barcelona, del tancament, de la suspensió de l'autonomia, es fan una sèrie d'actes per intentar recuperar l'autonomia universitària i entre ells una sèrie de conferències que després van ser publicades. Després, dues coses més, una que li tinc especial apreci, que és una declaració en blanc de les que havien d'omplir els professors. Ho vaig trobar al Mercat de Sant Antoni. Veureu que hi ha 17 preguntes, sovint s'afegien dues preguntes més. En els llocs on hi havia reforma agrària, hi havia hagut incidents de reforma agrària, s'afegia la pregunta 18 que deia ha participat vostè en alguna cosa relacionada amb la reforma agrària? I en el cas de Catalunya s'afegiu una altra pregunta que deia en quin idioma anava a sostenir sus classes? S'afegiu una pregunta particularitzada. Us adjunto també la declaració jurada que s'havia de fer. I finalment, perquè em faré referència després, una revista, un número de Serra d'Or, on hi ha un article de Eduard Valentí Fiol en què recorda aquella universitat de Barcelona Autònoma i tendeix a l'elogi desmesurat, no? És a dir, el record. Bé, us deia, estàvem explicant el procés depurador. El procés depurador s'engegava doncs, amb la separació del servei de tots els funcionaris, és a dir, tots els funcionaris quedaven fora en aquest cas de la universitat, i tots havien de demanar ser reincorporats, fent una declaració jurada, com la que us adjunto, i omplint aquest document amb totes les dades que se'ls demanava. Si no feien això, no s'iniciava el procés, tot i que en alguns casos significatius, de gent que sabia que havien participat en
en el règim republicà s'inicia, diguem-ne, bàsicament per poder-los condemnar. No? Quan l'interessat omplia la instància i feia aquesta declaració jurada, el jutge instructor corresponent doncs, començava a demanar informes sobre conducta política, social, moral, religiosa, professional, sexual. S'inclou això, és a dir, en molts dels expedients es fa referència doncs, que si estava mancebada com una infermera, que si mantenia relacions homosexuals amb no sé qui, que si anava a missa o no anava a missa, és a dir, el llenguatge suposadament era sobre la seva professió i de més, però en veritat s'estava buscant un desilleixement clarament moral, polític, religiós. Els pocs representants de les escoles cristianes no catòliques també seran perseguits. A Salamanca hi ha el cas famós d'un professor que era protestant i serà perseguit per això, etc. etc. Bé, doncs, quan això s'engegava començaven a arribar al jutjat corresponent tota una sèrie de certificats mèdics, declaracions de companys, certificats de personalitats polítiques, eclesiàstiques, militars, falangistes, autoritats locals, excombatents, excaptius, col·legues de prestigi, i aquí evidentment, bé, hi havia de més i de menys. Hi havia gent que aprofitava per delatar tothom, gent que intentava evitar-ho, aquí la casuística és molt diversa. L'encausat acostumava a fer una declaració d'adhesió al règim, dient que ell sempre havia estat favorable al règim, minimitzava la importància de les actuacions susceptibles de ser sancionades, o les negava, o les atribuïa a altres persones, i deia que sempre doncs, havia prestat serveis per l'alçament nacional. La instància, amb la retòrica i les expressions típiques del règim, és a dir, any de la victòria, etc., etc., doncs era aquest requisit formal perquè s'incoés l'expedient. En cas de no sol·licitar la depuració, normalment, automàticament, un quedava separat del servei i els seus haberts quedaven congelats. Aquest procediment, tot i el llenguatge suposadament legal, administratiu, professional, era molt fàcilment influenciable per les delacions, per les denúncies particulars anònimes, deixava via lliure la pura venjança personal i era un procés viciat de l'inici, perquè l'encausat havia de demostrar la seva innocència i la seva adhesió activa al règim, és a dir, eres tu el que havia de demostrar i no el jutjat corresponent el que havia de fer la demostració. De fet, la permeabilitat a les pressions era múltiple, hi havia influències de diferents. Una mateixa persona podia ser jutjada per diferents instàncies franquistes, per diferents delictes, amb diferents penes, és a dir, tot era un procés bastant viciat i a més provocava molta indefensió, etc. etc. Es fa difícil valorar què va suposar aquest procés depurador per la ciència i les lletres espanyoles. Cal tenir en compte que els assassinats, empresonats, condemnats dins l'ampli ventall de sancions i víctimes de la incertesa i la seguretat jurídica, cal sumar encara els exiliats, els interiors i els exteriors. No és estrany que quan el catedràtic de la Universitat de Madrid i president del Congrés Republicà, Julián Besteiro, li demanaven per on es troba el Tesoro Nacional, és a dir, el famós Orde Moscú, Julián Besteiro responia que aquest es trobava en les càrceles i els campos de concentració. Amb tot, la rellevància de la pèrdua era més qualitativa que quantitativa, atès que la Universitat Espanyola de l'època era d'unes dimensions molt reduïdes. Per començar, només hi havia 12 universitats. Avui en dia gairebé hi ha 12 universitats a cada regió. Vull dir, a Catalunya, no sé si arribem a 12, però a prop de l'estat. Hi havia Barcelona, Granada, La Laguna, Madrid, Múrcia, Oviedo, Salamanca, Santiago de Compostela, Saragossa, Sevilla, amb una facultat de medicina que depenia de Sevilla, a Cádiz, València i Valladolid. Ara estem parlant d'una universitat petita, amb estudiants, pocs estudiants. Amb tot, l'impacte va ser important, ja us dic, qualitativament, i la purga va ser important perquè sobretot va afectar especialment els professors més joves, els més ben connectats i sovint també els més avançats, perquè acostumava a coincidir una certa avantguàrdia científica doncs, amb uns certs posicionaments polítics i socials també més avançats. En un intent per camuflar i dissimular la decadència de la recerca i la docència durant els primers anys del franquisme, es va afavorir, per exemple, des de l'estat franquista, es va afavorir que els docents addictes s'apropiessin dels treballs que havien deixat inacabats o no publicats alguns dels seus col·legues exiliats, sancionats o assassinats. Ara fa 20 anys, la professora Maria Fernanda Mancebo denunciava explícitament l'actuació de l'estat franquista com un editor pirata de l'edició de la producció científica dels vençuts.
Penseu que van arribar a marxar tants professors universitaris a l'exili que es va crear una unió de professors universitaris espanyols en l'exili. Tinc les actes, però no les he portades, perquè tampoc era qüestió de portar aquí tants materials, no? Però no deixa de ser significatiu de la importància que té l'exili en l'àmbit universitari. Us llegeixo un fragment d'aquest estudi que va fer la professora Mancía, m'ho diu. Hubo casos en los que la mala fe se dio la mano con la estulticia. Así, en el tomo tercero de la historia de España, dirigida por Ramón Menéndez Vidal, el capítulo dedicado a la escritura y el libro en España, bajo la dominación visigótica, había sido redactado por el eminente filólogo Agustín Millares Carlo, naturalmente en el exilio, cuyo nombre desapareció en sucesivas ediciones, suplantado por el de Matilde López Serrano. En 1940, al editarse un libro homenaje a Felipe Clemente de Diego, se eliminó cuidadosamente el nombre del más eminente de sus discípulos, el republicano Demófilo de Buen. Com aquests, hi ha diversos casos. Per això, quan ens referim a vegades a l'era franquista, sempre tenim com més present, no?, aquells docents que es van perdre, els que van anar a l'exili, els que van ser assassinats, que van ser empresonats, però oblidem que l'ERN real, és a dir, el que va ser més perdurable, va ser l'ERN que van crear tots aquells professors que varen mantenir-se a Espanya, varen ocupar les vacants i varen construir una nova lògica en aquestes càtedres. No perquè tots aquells catedràtics que es van quedar ocupant places o es van fer dictes al règim fossin dolents, sinó perquè la ideologia, en molts d'aquests casos, va passar per davant de la ciència i perquè van disposar de 40 anys per perpetuar-se, per esborrar la memòria dels altres i sovint per reescriure la seva pròpia. Evidentment, en aquesta desgraciada herència van existir excepcions, casos especials d'alguns professors concrets que van mantenir-se actius amb sancions menors, que van aconseguir que els hi fossin revisades les penes. A partir del final de la Segona Guerra Mundial comença un lent procés de revisió d'algunes de les penes més dures. Alguns que van retornar de l'exili i que van poder partir els seus coneixements sovint fora de l'àmbit universitari i de les aules oficials. A més, amb els anys, la massificació va impedir mantenir el control estricte dels claustres i a poc algunes càtedres van airejar-se. Però moltes altres, l'herència, d'alguna manera, va seguir present. Tot i que sense arribar als nivells d'altres països, en els darrers anys, diferents institucions i col·lectius espanyols han estat interpel·lats sobre el seu passat i se'ls ha exigit encara aquest passat i la seva pròpia història. Des del meu punt de vista, l'actual Universitat Espanyola és potser de les institucions que menys ha fet això. És a dir, fins a cert punt, la Universitat Espanyola és encara més filla de la Universitat Franquista que no de la Republicana. Entenem-nos bé, no estic dient que ideològicament l'actual universitat sigui filla de la franquista, sinó que per tradició, per la no denúncia d'aquesta història i per aquest oblit institucional i per aquest retard en el record del propi passat, sembla que estiguem fent més més fills d'aquesta universitat franquista que no de la republicana. No s'ha d'oblidar que després de la recuperació de la democràcia només dos catedràtics exiliats van poder-se reintegrar a la docència. A Francisco Giral, de Química Orgànica, que va poder tornar a la Universitat de Salamanca, encara que la seva càtedra estava a Santiago, i Agustín Pérez Victoria, de Química Inorgànica, a la Universitat de Múrcia. La resta de professors o no van tornar o simplement van morir a l'exili. Potser una manera d'avaluar la pèrdua sigui veure quin era, si existia, el model universitari republicà. Com sabem, el republicanisme moderat d'esquerra, és a dir, les esquerres espanyoles en general, coincidien des de feia temps en la necessitat de crear una autèntica xarxa escolar, una xarxa d'educació, que era el primer pas per convertir els súbdits en ciutadans. És a dir, recordem que la proclamació de la República es fa més per col·lapse del règim monàrquic que no pas per fervor republicà de la major part de població espanyola. De fet, el ministre Marcelí Domingo declarava: "La instauración de la democracia puede ser por la violencia, su consolidación solo es por la cultura. Donde la cultura falta, el sistema democrático se pervierte, se esteriliza, se desfigura o cae, no por la presión, sino por interna consumpción". Per tant, el nou règim, sobretot en el bienni progressista, va desplegar una activitat febril. En només dos anys es van construir 7.000 noves escoles, es van nomenar 10.000 nous professors. No és estrany que algú qualifiqués la república d'aquests anys com la república dels professors, no només per la construcció d'escoles i demés, sinó perquè també es produeix un desembarcament, el que també feia abans referència en Manel, de catedràtics i professors a l'administració, al Parlament, al govern. És a dir, hi ha una entrada també massiva de professors i catedràtics en els òrgans de govern i direcció del nou règim.
Tot i que la resta de nivells educatius no va rebre tanta atenció, això no significa que no es fes res. En el cas de la universitat, per començar va tenir major llibertat. Pot semblar una cosa menor, però té la seva importància. És a dir, la universitat va poder actuar amb una certa, amb una major llibertat. Coses tan senzilles o tan simples com que els representants dels estudiants poguessin assistir als claustres. Molt sovint sense veu i gairebé sempre sense vot, però com a mínim podien assistir als claustres, els representants estudiantils, cosa que fins aleshores no havia succeït. A més, durant la Segona República Espanyola es viu el que algú ha qualificat d'edat de plata de la ciència espanyola. Evidentment, aquesta suposada edat de plata no es pot atribuir, no es pot imputar exclusivament a la política universitària i científica republicana. Qualsevol persona que hagi fet una recerca, una tesi o un experiment de laboratori, bueno, sap que prèviament hi ha hagut un treball de recerca i de treball previ molt llarg. És a dir, la República va fer coses, però no podem dir que els descobriments que es van fer durant la República o els avenços que es van fer durant la República fossin exclusivament fruit d'això. De fet, la major part tenia el seu origen en organismes que durant el primer tres del segle XX havien fomentat la recerca i l'obertura de mires del món intel·lectual i científic espanyol. Institucions com la Institució Libre d'Ensenyança, la Junta de Nació d'Estudios, diferents instituts i laboratoris no estrictament acadèmics, doncs, que van afavorir aquesta certa internacionalització d'una part dels estudiants i doctors espanyols. El que us deia, la República no té un projecte, no acaba de posar en marxa un autèntic projecte, però va facilitar moltes coses, va facilitar els contactes internacionals, va permetre una major obertura, va democratitzar els centres, va promocionar el talent, va incrementar les facilitats i sobretot va generar expectatives. La República va convertir-se en la gran esperança per molta gent i per decenes de col·lectius. I això va ser el seu gran mèrit i al mateix temps va ser la seva creu, perquè quan major són les esperances que generes també pot ser major el desengany. A més d'aquest canvi ambiental, la República va fer coses concretes. El més destacable són tres mesures. Per una banda, que els estudis de pedagogia van passar a ser considerats part dels estudis de les facultats de Filosofia i Lletres. Després, que l'any 31 es va concedir una autonomia experimental a les facultats de Filosofia i Lletres de Madrid i Barcelona. I la mesura més espectacular, que va ser la concessió de l'autonomia a tota la Universitat de Barcelona a partir de l'any 33. La rellevància d'aquesta reforma transcendia l'àmbit estrictament local o regional, diguem-ne, de la UB. Per un cantó, perquè la UB autònoma es convertia en el model que els republicans aspiraven a estendre la resta de l'Estat. I de l'altre, perquè va passar a personificar el pitjor dels malsons de la dreta espanyola i de bona part de la intel·lectualitat espanyola d'esquerres i de dretes. Aquí hi ha un debat, que no em referiré, sobre el perill de la desaparició del castellà a Catalunya perquè el català s'imposarà a la Universitat de Barcelona. La tramitació parlamentària és molt interessant, hi ha grans discursos i hi ha molt ben reflectida això que comentava en Manel, no? D'aquesta conversió del català i el catalanisme com una espècie de papus per la dreta espanyola. Encara avui en dia es considera que la més gran manifestació que hi ha hagut a Valladolid, per exemple, va ser l'any 32 contra l'autonomia catalana i contra la concessió de l'autonomia universitària a Barcelona. En el cas de Valladolid, la repressió, amb afusellaments inclosos, es fa a partir de què han votat els diferents claustrals sobre la concessió no d'autonomia universitària a Barcelona. És a dir, la repressió a la Universitat de Valladolid es fa en funció del que s'havia votat respecte a l'autonomia de Barcelona. Per tant, és un cas rellevant. En el cas de Sevilla es produeix una manifestació també immensa, que només va ser superada ara no fa massa, perquè em sembla, no sé, el Betis o el Sevilla havia de baixar a segona divisió i va haver una manifestació més gran, però va incloure el llançament des del balcó de la universitat d'un quadre al·legòric de la Universitat de Barcelona que va ser llançat d'altabaix, etc. Per tant, la Universitat de Barcelona passava a ser el model que es volia estendre, però d'altra vegada també passava a ser doncs, aquest malson per aquesta gent. També per un grup de catedràtics de la pròpia Universitat de Barcelona. És a dir, la concessió de l'autonomia a Barcelona no es fa sense conflicte intern. Hi haurà un grup de catedràtics importants que firmaran en contra, per diferents motius. Alguns perquè estan en contra de qualsevol règim autonòmic, d'altres perquè estan en contra de perdre el poder que otorgava l'escalafó, d'altres perquè no veuen amb bons ulls la incorporació de nous professors, perquè el patronat
autonòmic universitari podia nomenar professors, per exemple, es nomena a Pompeu Fabra professor de català, es nomena a diferents altres professors doncs, assimilats a catedràtics, i això crea enfrontaments dins de la pròpia UB. La renovació de la UB, per tant, estarà encapçalada per una generació molt concreta, la generació de 1914, és a dir, aquells docents investigadors que s'havien vist afavorits per diferents pensionats a l'estranger durant el primer tres del segle XX i que ara simpatitzaven majoritàriament amb els partits republicans autonomistes. El cas més paradigmàtic segurament és el mateix rector, Pere Bosch i Pere, algú que gaudeix de pensionats a l'estranger, que militarà a partits d'obediència republicana catalanista, etc. Aquesta generació veien com el seu model a seguir allò que estava passant als centres universitaris d'Alemanya, de França, d'Anglaterra, per ells allò era el model. I ells seran els encarregats d'introduir aquest nou estil. El mateix rector, Bosch i Pere, deia, parlant del canvi, diu, pedagògicament, administrativament i fins i tot físicament, la renovació universitària va ser d'una espectacularitat aparatosa. La dinàmica universitària va adquirir una intensitat i una força que va transcendir la pròpia universitat i va iniciar aquella desitjada relació universitat-societat. Aquests canvis més globals convivien amb altres menys importants però significatius. Per primera vegada es van pintar les parets de la Universitat de Barcelona. Pot semblar una tonteria, però no s'havien pintat mai. Es va millorar els fons bibliogràfics. Es va instal·lar llum elèctrica a la biblioteca. No hi havia llum elèctrica a la biblioteca. A les tardes no es podia consultar la Biblioteca de Barcelona. Es va crear un bar al soterrani, es va obrir el jardí als estudiants. Coses que podien semblar molt tontes però que no s'havien fet fins aleshores. Les facultats barcelonines van establir quatre objectius bàsics que en aquell moment revolucionaven el tradicional món universitari i que exemplificaven l'objectiu últim dels republicans. Eren formació cultural general i especialitzada, preparació professional, recerca i difusió extrauniversitària. Per aconseguir-ho es van crear diversos seminaris i laboratoris, es va incrementar la col·laboració amb diferents organismes, sobretot Institut d'Estudis Catalans i altres acadèmies, es va promocionar les publicacions universitàries amb intercanvi de publicacions amb universitats de l'estranger, es va fer un esforç important de projecció exterior amb conferències, estudis per obrers, obra antituberculosa, etc. i amb associacions culturals, professionals i governamentals. Amb tot, cal recordar que el temps efectiu de treball va ser molt escàs i que la importància dels estudis universitaris de l'època era molt limitada. L'autonomia completa no es concedeix fins l'1 de juny del 33. L'octubre del 34 serà suspesa. No es reprendrà fins al febrer del 36 i al juliol comença la Guerra Civil. I quan comença la guerra acaba imposant la seva lògica. Els laboratoris es reorienten a tasques militars, molts professors s'incorporen en diferents... Els metges són militaritzats, els quiròfans són convertits en quiròfans de guerra, els professors d'economia de la naixent Facultat d'Economia que s'estava constituint dins de la Facultat de Dret s'adrecen a altres funcions del govern, etc. Per tant, estem parlant d'un període molt curt i molt polèmic i molt subjecte als cops de timó de la política. És a dir, el fet que molts dels catedràtics que dirigien la reforma universitària també fossin dirigents polítics feien que molt sovint una cosa contaminés l'altra. Bosch i Pere, recordem que acabarà sent conseller de Justícia de la Generalitat, és a dir, que tot acaba estant molt barrejat. I de fet, el que sobretot genera són esperances, moltes més esperances que no realitats. Però clar, el contrast entre allò que va ser i sobretot hagués pogut ser i allò que els franquistes van fer, doncs era un contrast absolut. El parèntesi republicà, amb totes les limitacions que us he dit, incrementava el seu valor per pura comparació. Aquesta manca de concreció del model republicà va facilitar alhora una certa mitificació i aquest procés hi va ajudar moltes coses, hi va ajudar la continuïtat de les carreres científiques de molts d'aquests científics a l'exili. Molts dels joves universitaris que marxen d'Espanya i marxen de Catalunya acaben fent carreres a l'estranger i algunes rellevants, importants, altres no. Hi ha un catedràtic important de química de Sevilla que acabarà dedicant-se a l'exportació i importació de plàtans. Però hi ha altres que acaben fent grans carreres a Venezuela, Estats Units, Alemanya, Anglaterra, etc. Però aquesta gent que van a l'exili, clar, queda el dubte de què hagués passat si haguessin quedat a casa nostra, què hagués passat amb els seus treballs i les seves recerques. I també des de l'exili s'acaba recreant un país perdut on aquelles coses que només eren esperances semblen com més... són recordades com molt més reals. És a dir,
això ha estat molt estudiat, no? És a dir, els col·lectius de l'exili acostumen a recrear un país inventat, que no envelleix, que no passa i que tendeix a la idealització. Bé, i vaig acabant. Ja fa molts anys, l'UB va decidir recuperar el seu lema íntegre. El lema de la universitat, que està en llatí, o no podia ser una altra manera, diu, ho omplirà tot de llum. Falta el subjecte. O sigui, què és el que ho omplirà tot de llum? El subjecte estava alidit, no? Evidentment, aquest escapçament no va ser casual, perquè resulta que el que ompliria tot de llum era Libertas. La llibertat omplirà tot de llum. Quan el franquisme arriba, Libertas desapareix i queda omplirà tot de llum. I com hi posem una imatge de la Immaculada Concepció, sembla que la Immaculada Concepció omplirà tot de llum, una cosa similar. Doncs bé, amb el retorn de la democràcia, de fet fins 1986, no es va decidir recuperar el Libertas. És a dir, que durant uns quants anys, primer la Immaculada omplia tot de llum, després alguna cosa, la sapiència, la universitat omplia tot de llum. Però finalment el 86 es decideix recuperar el Libertas. Es va fer un acte oficial i qui va prendre la paraula va ser el que era aleshores catedràtic, José María Valverde, catedràtic d'estètica, i fent referència a l'escapçament del Libertas deia: un caso de la más hábil censura, la que no tacha del todo, sino que elimina lo más peligroso, para que el resto se organice por sí solo en forma más inocua. Y estamos aquí ante un ejemplo de cómo en los tiempos modernos las más eficaces luchas de pensamiento conservador no se hacen frente a frente, idea a idea, sino de modo indirecto, en sutiles lavados de cerebro que no guillotinan las cabezas, sino que cercenan lo pensable. I això és precisament allò que caldria evitar, no? La temptació de no qüestionar res pel que pogués passar i la temptació de diluir tot en una suposada igualtat de responsabilitats que crec que no ajuda ni a entendre el que va passar ni ens ajuda cap endavant. Gràcies.